Molt bon dia a totes i a tots. Em plau donar-vos la benvinguda des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Soc Marta Felip, la seva directora, i contenta de poder fer-vos aquesta acollida institucional. L'Escola d'Administració Pública és una institució centenària, més de 100 anys, i, no obstant, això no impedeix que la seva tasca centenària de formació contínua i capacitadora de totes aquelles persones que treballeu al servei de les administracions, ja sigui de la Generalitat, ja sigui de l'administració local, malgrat aquest recorregut centenari, sí que sempre volem estar al dia de tot allò que és necessari saber com a servidor públic, com a empleat públic. Per això avui, aquesta jornada d'àmbits específics de la finestreta única empresarial, finestreta única empresarial que es porta a terme, que es desenvolupa ja amb 10 anys de recorregut des del Departament d'Empresa. Aspectes concrets que connecten totalment amb l'administració digital. Podríem dir que és una precursora d'aquesta administració digital, d'aquest decret d'administració digital que el govern ha aprovat recentment. Per tant, totalment d'interès, totalment d'actualitat i, per tant, totalment orientada al servei del ciutadà, en aquest cas a l'empresa, empresari, emprenedor que s'ha de relacionar amb l'administració per tal d'oferir-li serveis de manera proactiva i, sobretot, facilitar-li el seu dia a dia. Una tramitació unificada, avui una àrea privada que es presenten i que deixo en mans del secretari general del Departament d'Empresa, en Jordi Cabrafiga, qui us podrà explicar amb molt més coneixement el seu contingut. Bon dia, Jordi. Endavant. Espero que gaudiu de la jornada. Bon dia a tothom. Gràcies, Marta, per la presentació. Ara mateix veig que hi ha unes 206 persones, 207 ara mateix, connectades, cosa que és una bona senyal. Vol dir que realment hi ha interès per el que avui es presentarà. En primer de tot, agrair que hagueu trobat el temps per participar en aquest seminari web organitzat conjuntament entre el Departament d'Empresa i l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, en el qual presentarem els avenços de la Finestreta Única Empresarial, la FUE. No m'allargaré perquè és evident que no esteu connectats per escoltar-me a mi, però només tres píndoles. Primera, la crisi del Covid-19 ha generat una crisi econòmica sense precedents i això demana que les administracions ho posem totes les eines que tenim al nostre abast per ajudar autònoms, empreses a reactivar la seva activitat. Com a tall d'exemple, aquestes setmanes des del Departament d'Empresa estem tramitant i gestionant gairebé 75.000 subvencions adreçades als diferents sectors que estan patint els efectes de la crisi. 75.000 subvencions tenint en compte, per exemple, que el Consorci d'Artesania i Moda estava acostumat a gestionar-ne unes 4.500, etc. Això per quantificar-ho. Som conscients que en aquests moments l'administració digital és fonamental per a les empreses, pels professionals, pels intermediaris, per tal que puguin saber quines mesures han adoptat les diferents administracions públiques per ajudar-les a superar la crisi i a la vegada puguin continuar fent les seves gestions amb l'administració. Per tal de fer efectiu aquest canvi de model, el govern de la Generalitat l'any 2011 ja va implementar diferents plans de la FUE que ens han permès treballar en la transformació organitzativa, jurídica i tecnològica de l'administració. L'any 2015 es va aprovar la llei 16/2015, més coneguda com la llei de la simplificació. Aquest ens permetia un marc jurídic que marcava el posicionament de l'empresari i l'emprenedor en els centres de les polítiques públiques i que obligava les administracions a produir un canvi de funcionament en la gestió d'aquestes. La llei 16/2015 va ser pionera en reduir la intensitat de la intervenció administrativa i va regular el model de la FUE a Catalunya, que ha permès oferir a les empreses i professionals gestionar des d'un únic punt tots els tràmits que necessiten per desenvolupar la seva activitat, amb independència de l'administració en què sigui responsable. Aquest servei és pioner a Espanya, a l'Estat espanyol i a Europa, i s'ha pogut prestar gràcies a la implantació d'un seguit d'eines tecnològiques,
Entre elles en destaca el canal Empresa, que és el portal de referència per a empreses i professionals. Gràcies a haver apostat des de fa anys per la transformació digital, durant aquesta crisi sanitària s'ha pogut mantenir el servei d'informació i tramitació totalment operatiu. Per exemple, el canal Empresa gestionava una mitjana de 1.800 tramitacions diàries i s'han multiplicat les gestions per 6 i assolint pics diaris de 16.000 expedients. Som conscients que encara hi ha molt, molt marge de millora i continuem treballant i apostant per tenir una plataforma que sigui el més completa possible, que doni resposta a tots els serveis digitals que les empreses ens demanen en la seva relació amb l'administració. És més, en aquesta situació que vivim també és un factor clau la comunicació de tots els serveis i de tots aquests avenços. I aquest seminari és un exemple. Per aquesta raó, a banda de promoure sessions formatives pels diferents actors que en formeu part de l'administració, el nostre departament, el Departament d'Empresa i Coneixement, està impulsant campanyes comunicatives a través de diferents canals perquè els usuaris puguin també ser coneixedors d'aquests serveis. Específicament pel que afecta a la finestreta única empresarial, aquestes properes setmanes, a través dels diferents mitjans d'internet, presentarem un spot sobre els diferents serveis de la FUE i que us presentarem a continuació en primícia. I ara, en principi, hauria de passar el vídeo. Emprendre i gestionar un negoci és un acte de valentia i les empreses aporten valor a la societat. Però de vegades es troben dificultats. Per això, ara més que mai, cal facilitar les coses i estalviar complicacions no justificades. Les empreses, autònoms i persones emprenedores tenim a l'abast la FUE. Un servei digital, transparent i simple, des d'on empreses i professionals podem fer tràmits i gestions amb totes les administracions. Finestreta única empresarial. Digital, proactiva i àgil. Tota la informació i els tràmits a un clic a canalempresa.gencat.cat. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. Bé, doncs ara sí, sense estendre'm més, dono la paraula a la Dolors Triviño, cap del Servei de Qualitat i Processos de l'Oficina de Gestió Empresarial, i a la Judit Gallimó, responsable del canal Empresa, que us explicaran més detalls de tots aquests avenços que estan comentant. De nou, moltes gràcies pel vostre temps i per la vostra atenció i espero que el seminari web sigui el més profitós possible per a tots vosaltres. Gràcies. Hola, bon dia a tots. Gràcies, Marta. Gràcies, secretari, per la presentació. Ja veig que algú de vosaltres ja esteu fent alguna pregunta al xat de preguntes i respostes. Teniu dos xats disponibles, un xat més operatiu per si teniu algun problema amb la sessió, però si teniu preguntes a fer-nos, us preguem que ho feu a partir del xat de preguntes i respostes i les anirem responent sobre la marxa, algunes per escrit i altres les anirem responent online durant la presentació. Us comparteixo. A veure. Vale. Com comentava la Marta i el secretari, avui estem aquí i de veritat ens fa molta il·lusió presentar-ho perquè de fet s'ha fet esperar, la nova àrea privada de Canal Empresa, i en primícia també us ensenyarem com hem plantejat el pilot de tramitació unificada que estem desenvolupant i que en els propers dies, properes setmanes, ja començarem a fer el pilot. La sessió l'aniré explicant jo com a nivell de context i a nivell d'alguns temes més de tramitació i la Judit Gallimó, que està al meu costat, ens explicarà tota la part de comunicació, tota la part de comunicació de cara als empresaris que hem muntat dins d'aquesta àrea privada. Vosaltres, molts de vosaltres ja ens coneixeu, som la Finestreta Única Empresarial, sempre hem posat a l'empresari en el centre de les polítiques i llavors sempre hem partit d'una sèrie de criteris
Per cert, no sé si vosaltres veieu, perdoneu, però esta és la primera vegada que esto lo hago, aquí. És que no sé si veieu les pantalles o no hi veieu la pantalla completa. Com us deia, en la finestra tònica empresarial posem l'empresari en el centre i hem seguit sempre uns punts clau, uns criteris a l'hora de desenvolupar tots els projectes que hem fet des del 2011. Entre ells està el tema de la multiadministració, o sigui, volem que l'empresari tingui una visió completa de totes les relacions que ha fet amb totes les administracions amb les que ha de treballar per desenvolupar la seva activitat. Volem impulsar la celeritat en la tramitació, que els tràmits siguin molt simples, que s'acabin, si pot ser, en la primera iteració com a comunicació de declaració responsable, i també volem aplicar criteris d'eficiència. Volem aplicar regles d'automatismes, que els tràmits es facin tot el ràpid que es puguin tramitar. També fem el que estem treballant en la tramitació unificada, que és un dels punts que us comentarem avui, perquè el que volem és que els empresaris que normalment han de fer diferents tràmits en diferents administracions els puguin fer d'una manera simplificada i aportant les dades només una vegada, ¿vale? I no repetint les dades en els diferents tràmits que ha de fer. Per fer tot això, és imprescindible integrar serveis perquè són moltes administracions involucrades i molts sistemes d'informació que hi ha per sota i, per tant, sí o sí hem de passar per la integració de serveis. I tot això, tenint en compte la multicanalitat en aquests últims mesos, això no ha sigut tan important, per desgràcia, perquè hem impulsat molt el canal electrònic perquè el presencial no es podia fer servir. També és veritat que en el món de l'activitat empresarial, els empresaris, els intermediaris, els professionals, hauran de fer a la curta totes les relacions amb l'administració de manera electrònica. I, per tant, el canal electrònic i el canal digital l'impulsarem molt. Però sí que és veritat que quan puguem tornar a començar amb la via presencial, aquesta via la mantindrem perquè l'assessorament, el suport als empresaris, també ho podrem fer a nivell presencial. I tot això treballant en xarxa de manera col·laborativa, perquè sense aquesta col·laboració entre tots és impossible fer totes les coses que hem fet fins ara. Com veieu, des del 2011 hem fet moltes coses. Això és només els punts clau que hem anat fent des del 2011 en els diferents plans de la FUE que hem fet i hem treballat en molts àmbits diferents. Hem treballat en l'àmbit jurídic, ¿vale? Amb els primers acords de govern d'implantació de la FUE, amb la llei de simplificació. En els primers temps vam treballar col·laborativament amb els ajuntaments per tenir unes ordenances tipus i intentar homogenitzar els tràmits municipals que afectaven a l'activitat econòmica. A partir del segon pla de la FUE ja vam fer la llei de simplificació que ens va permetre que tots els tràmits d'activitat municipals es fessin tots de la mateixa manera i en tots els ajuntaments. Això va ser ja molt important. I ara, a nivell de jurídic, estem treballant amb la llei de facilitació de l'activitat econòmica que ja està en el Parlament i que esperem que en les properes setmanes es publiqui. ¿Vale? Això en l'àmbit jurídic és molt important perquè sense tenir aquest paraigua jurídic moltes de les coses que hem fet no les hauríem pogut fer i, per tant, és un àmbit important i en el qual continuem treballant perquè contínuament surten decrets i contínuament simplifiquen tràmits i tot això ho hem de fer des d'aquesta vessant jurídica. També des del punt de vista organitzatiu hem fet moltes coses, hem fet molts grups de treball, hem simplificat molts tràmits, ens hem posat d'acord en moltes coses i, sobretot, hem treballat amb aquestes dues potes també controlades, hem treballat molt en l'àmbit tecnològic. I en l'àmbit tecnològic ho hem anat fent per fases, perquè no es podia fer tot ràpid. I així, en el primer pla de la FUE, vam començar a posar les eines, la primera pedra de totes les eines que hem fet, una d'elles és Canal Empresa, per solucionar l'àmbit informatiu de cada les empreses. Dins de Canal Empresa vam fer la cerca guiada de tràmits com a una novetat tecnològica, com una cerca diferent dels tràmits. Vam posar també el tramitador d'expedients de la FUE, sense el qual no podíem haver incorporat tots els tràmits a la finestreta única. Tot això ho vam fer al primer pla de la FUE. En el segon pla de la FUE vam millorar totes aquestes eines
I, per exemple, que a l'empresa la vam passar amb un entorn responsiu que ens permetia que fos més fàcil de consultar en tots els dispositius. Vam treballar ja en la conceptualització del directori d'empreses i establiments com una peça clau perquè l'empresa pugui consultar des de Canal Empresa tota la relació que té amb totes les administracions. Vam millorar la cerca guiada de tràmits. I ja en el tercer pla de la FUE, que és on estem ara, hem conceptualitzat ja, vam conceptualitzar l'àrea privada que avui us presentem. Hem redissenyat i hem incorporat noves funcionalitats al tramitador d'expedients departamental en el TEI. I finalment, hem fet la nova àrea privada de Canal Empresa. Fins ara teníem una àrea privada que no era responsiva dins de Canal Empresa. I fruit de totes les conceptualitzacions que hem anat fent col·laborativament, i vam començar ja en el 2017, diria jo, que vam començar amb la conceptualització, la vam fer de manera molt col·laborativa amb els departaments, amb informadors, amb òrgans corporatius, i fruit d'aquesta conceptualització, millorada també per altres conceptualitzacions posteriors a nivell de carpeta ciutadana, doncs, finalment va sortir l'àrea privada de Canal Empresa, es va publicar el passat 15 d'octubre. La veritat és que pensaven que es publicaria abans, però s'ha publicat ara, després de molts mesos d'esperar. Ens fa molta il·lusió a la Judit i a mi presentar-vos-la. Encara li queden moltes coses per fer. És una primera pedra necessària perquè tot el que hem de fer a partir d'ara es basava en aquesta àrea privada. I, per tant, ara us presentem el que és com hem arribat a l'àrea privada tal com la tenim ara. Per fer-la, vosaltres sabeu, gran part de vosaltres sabeu, que tenim molts reptes per superar perquè aquest món és molt complicat. L'àrea privada, sobretot, neix per... Hem de passar dels formularis a passar de les dades. ¿Vale? Tot es basa en el món de les dades. Fins ara teníem molts tràmits en electrònic a nivell de PDF en la Generalitat, tots eren formularis PDF, molt complicats de tramitar, molt complicat per la gent de fer-los anar i, per tant, amb l'àrea privada posem les bases perquè tots aquests formularis passaran a treballar-se amb dades i totes aquestes dades seran visibles des d'aquesta àrea privada. ¿Vale? A més, tenim aquest espai personal que el que intentarem fer és que sigui que l'accés a l'àrea privada sigui el més fàcil possible. ¿Vale? Ara encara entrem a l'àrea privada amb certificats digitals. I els certificats digitals encara generen molts dubtes a la gent, generen molts problemes, s'han de renovar. A vegades un certificat serveix per un tràmit però no serveix per un altre. Llavors, tots aquests problemes d'autenticació, d'accés a l'àrea privada, no ara, que ara tal com la tenim, encara continuem amb els certificats digitals, però la nostra intenció és que en un futur, tot el proper que puguem fer, l'entrada sigui molt fàcil, amb un IDCAT mòbil si pot ser, i per dins ja farem un sistema de permisos i de representacions i que l'empresa li pugui deixar veure les dades a un intermediari, per exemple, perquè li faci els seus tràmits i, per tant, l'accés que sigui molt fàcil i la tramitació també. ¿Vale? Tot aquest món de les dades, a més, és important perquè si no comencem a treballar amb dades no podrem avançar amb la tramitació unificada, que és un dels grans reptes que tenim com a FUE, que és intentar que els empresaris aquelles dades que ara mateix les repeteix mil vegades en cadascun dels formularis que fa pels tràmits, només les posi un cop. ¿Vale? Això us ho explicaré després, el pilot que tenim de tramitació unificada, però és important aquest fet. O sigui, per això hem fet primer l'àrea privada perquè ja tenim les pantalles per visualitzar totes aquestes dades. Amb aquestes dades, després, un cop autenticat i que fem el tràmit treballant no en PDFs, sinó en formularis HTML, totes aquestes dades es precarregaran en els formularis i faran que els empresaris no hagin de donar dades que ja disposa l'administració d'ell, com passa en molts casos ara. ¿Vale? Tot això no és fàcil. O sigui, per poder treballar amb dades hem de fer una tasca d'anàlisi molt important de totes les dades de tots els formularis de tramitació que ara tenim, perquè hem de buscar camps comuns, hem de buscar sinònims entre tots aquests camps. I, per tant, ara ja estem començant a fer aquest anàlisi, que ja us dic que no serà fàcil ni serà curt, però ho hem d'anar fent mica en mica conforme anem passant aquests tràmits de PDF, els anem passant amb HTML. Ho farem ja amb aquest doble objectiu.
per eliminar els PDFs i per analitzar totes les dades per sota i tenim un catàleg de dades que ens permeti arribar a la tramitació unificada. I com us he dit abans, tot això ho hem de fer comptant amb la implicació de molta gent. Hem de comptar amb les empreses, hem de comptar amb els intermediaris, hem de comptar amb totes les àrees d'organització, hem de comptar amb totes les unitats responsables que al final són els coneixedors de les dades que demanen en tots els tràmits i hem de comptar amb totes les resta d'administracions i òrgans corporatius amb els que ens relacionem. Ja veieu que la col·laboració és molt important en tot el que estem fent, si no, no ho podríem fer. En aquesta línia, el que us venim a presentar avui i dins de lo que és el tercer pla de la FUE, que com sabeu té diferents línies d'actuació, doncs avui ens centrarem en tres d'aquestes línies. ¿Vale? En la línia dels posem-nos d'acord, que és tot això de la col·laboració que hem fet i sense aquest acord hagués estat impossible arribar on estem. La línia del menys és més, que és on tenim totes les millores tecnològiques, bàsicament, del pla de la FUE. I amb la línia de transparència, que és on s'ubica l'àrea privada dins del projecte de Canal Empresa. En la primera línia, aquí ho farem conjuntament entre la Judit i jo. La Judit ara us explicarà tot el que implica l'àrea privada a nivell de comunicació de cara enfora, tot el que hem fet perquè els empresaris ho tinguin més fàcil i tot el que hem fet perquè nosaltres, administracions, ens puguem comunicar amb els empresaris de la millor manera possible. Judit, et deixo ara. Hola. Que passis. Bon dia. A veure si podem fer el canvi de pantalla. Esteu veient la meva presentació? Sí? Hola? Jo la veu. Vale. Jo la veu. Vale. Com us ha explicat la Loli, l'àrea privada de Canal Empresa la veníem esperant des de fa molt temps, ja que des de l'any 2013, que és quan es va publicar el Canal Empresa, l'àrea privada havia quedat congelada al temps. Era la carpeta i ens ha costat molt de poder-la posar en marxa. Finalment vam fer tot un procés de conceptualització i de prototipatge, que vam treballar amb molts de vosaltres que esteu aquí, segurament, amb empreses, es va fer molts estudis de disseny i d'usabilitat de com havia de ser l'àrea privada. I el primer que vam decidir que calia era fer un primer accés fàcil, un procés d'onboarding. Si vosaltres ja heu entrat a l'àrea privada algun dia o hi entreu, trobareu que hi ha aquest procés de benvinguda i que t'ajuda a navegar per l'àrea privada. Quan entres per primer cop a la nova àrea privada, tot i que tinguessis dades a l'antiga carpeta de Canal Empresa, trobes aquest procés d'onboarding. I el primer que fa és dir-te les dades mínimes que l'administració té de tu, que són, en principi, les que hi ha el certificat digital o les que tens gravades a la seu. I vas fent un pas de pantalles. El segon que et demana, que és molt important a Canal Empresa, és quin serà el teu perfil preferent. A Canal Empresa pots treballar tant com a empresari com amb la figura d'intermediari, que al món empresa és molt important. Doncs és el punt que et demana si tu tramitaràs habitualment amb un perfil o l'altre. Això es pot canviar molt fàcilment després des de les preferències i ja us ho ensenyaré més endavant. I la tercera pantalla, que és molt important, és com vols rebre els avisos i les notificacions. I el primer que fas aquí, aquest procés d'onboarding, és, en principi, posar les dades del certificat que està accedint i de dir el primer contacte que tens és el teu propi i en pots afegir de nous. T'ensenya els que tenim i sempre has de marcar un contacte com a preferent. Els contactes preferents seran els que, per defecte, rebran les notificacions electròniques. Suposo que a tots us ha passat, com a administració, que no tenim adreça d'e-mail per fer una notificació electrònica. A partir d'ara, a Canal Empresa podran estar aquestes adreces. Hi ha també la possibilitat de posar una adreça per rebre els avisos de les gestions, que això us explicarà després la Loli més àmpliament,
I després la part informativa, que és la que jo us explico. Amb aquest procés d'onboarding es demana sobre quins temes vols que t'informem. Com informem? Des de Canal Empresa tenim dues maneres d'informar. Bueno, tenim diverses, però lligades amb l'àrea privada són les novetats que s'emeten des de Canal Empresa, que normalment el nostre ritme de publicació acostuma a ser un al dia, aproximadament. Últimament, amb el tema Covid, tenim un ritme de publicació bastant intens. I les novetats de Canal Empresa van lligades a una sèrie de temàtiques i subtemàtiques i es poden veure de forma personalitzada a la carpeta si és el que t'interessa. Igualment pot rebre els avisos per correu, que això també us ho explico més endavant. Aquests temes de Canal Empresa i de les novetats, quins temes són? Us ho explico breument perquè és explicar una mica quin és l'arbre de continguts que hi ha a Canal Empresa, com està organitzada la informació a Canal Empresa. A banda de la part de tramitació, que són les fitxes de tràmits informatius que tots coneixeu a l'entorn GenCat i que estan compartits per GenCat i per cadascuna de les webs departamentals, a Canal Empresa hi ha una sèrie de continguts informatius i que estan organitzats d'una manera, que és el mateix arbre temàtic que us ofereix les subscripcions. Quins són els temes que tenim? Són els temes que van lligats al cicle de vida de l'empresa, o sigui, els temes de tinc una idea de negoci, vull començar un negoci, o vull créixer i consolidar el meu negoci, o tinc problemes, estic en un moment de canvis, o he de fer un tancament, o vull vendre les meves unitats productives, per exemple, que està en aquesta part. Hi ha una altra part de continguts informatius que van lligats al sector de l'activitat. Evidentment, hi ha coses, hi ha informacions que són diferents segons si la teva empresa és del sector agrícola o és una indústria o és d'hostaleria i turisme. Tota la part informativa relacionada amb el sector està dins de la part del sector d'activitat. I finalment, hi ha una altra estructura de navegació que són els serveis per temes que corresponen a tots aquells temes que són comuns a les empreses, sigui quin sigui el seu moment vital i sigui quin sigui el seu sector d'activitat. Són temes com, per exemple, el finançament, els temes laborals de treballs i treballadors, el màrqueting, etc. Un cop s'ha passat aquest procés d'onboarding, et felicitem i et donem la benvinguda a l'àrea privada perquè ja esteu a dins, i arribes a la home de l'àrea privada. A la home de l'àrea privada, el primer que veus és aquesta peça d'avisos pendents. I aquí tenim la part de notificacions i els avisos sobre les meves gestions, que això no sé si vols explicar tu, Loli. Sí, jo el que us volia explicar en aquest punt és que per nosaltres era molt important fer que en l'àrea privada es veiés, el primer, els avisos que tenen a veure amb la tramitació, que és aquesta segona pestanya d'avisos sobre les meves gestions. De fet, el que hem fet en el procés d'onboarding que us explicava la Judit és que ja s'ha marcat per defecte que has de posar una adreça de correu electrònic per rebre aquests avisos. Fins ara, això estava en mà dels formularis de tramitació i la persona podia marcar que volia rebre aquests avisos per correu electrònic o no els volia rebre. ¿Vale? Ara això, en el procés d'onboarding, l'hem marcat per defecte, es pot desmarcar, però l'hem marcat per defecte. I tu pots triar dins dels teus contactes, en aquella pantalla de contactes que us ha ensenyat la Judit, quin és el correu electrònic on vols rebre els avisos de les meves gestions. Però, a més dels avisos de correu electrònic, aquests avisos es visualitzen a l'àrea privada i és important que l'empresa quan entri o l'intermediari quan entri sàpiga que té avisos sense llegir. Això de la meva d'avisos de tramitació, o sigui, quan fem requeriments de documentació, requeriments de pagament, li fem alguna comunicació o li demanem alguna cosa a l'empresa. Són tots aquests els avisos a què m'estic referint. I després al costat estan les notificacions que nosaltres intentarem, de fet ho vam tenir en una primera versió de l'àrea privada, la nostra idea és que també surti indicat en aquesta pestanya quantes notificacions pendents de llegir tenim. Els que coneixeu la plataforma de la Generalitat sabeu que les notificacions i la plataforma de tramitació són com mons paral·lels que es parlen però poc. I, per tant, ara mateix no ho tenim lligat. I, per tant, amb la nova àrea privada
el que volíem fer és un primer lligam perquè almenys es pugui veure les notificacions pendents de llegir. Això per un problema tècnic ara ho hem desactivat i per això al costat de les notificacions no surt el cercle vermell amb el número de notificacions. Tenim reunions en els propers dies per intentar a veure si ho podem resoldre i, per tant, la nostra intenció és que en les properes setmanes això ho tinguem posat i que en aquest panell surti el nombre de notificacions pendents de llegir. Una altra cosa és accedir a les notificacions, que això, per ara, s'haurà d'accedir amb el botó aquest d'accedeix a les notificacions electròniques i anem al portal de Notum, que és com ho tenim ara. En algun moment haurem de lligar les dues coses, perquè per l'empresa és tan important un avís d'un requeriment com saber que tens una resolució i has d'accedir a aquella notificació. Per tant, simplement us volia dir que amb això estem treballant, però que almenys ara hem aconseguit unificar tots els avisos dins de l'àrea privada d'una manera bastant homogènia. Judit, jo crec que ara ja pots continuar. Sí. És important, de quan vam fer el prototipatge, vam pensar que el primer que t'has de trobar a l'entrar a l'àrea privada és com la teva safata d'entrada de les coses que l'administració t'està dient. De quin tipus? Les notificacions, que són molt importants, els avisos sobre els canvis de gestions i els avisos informatius, que són aquests que us estava explicant, que són els que fem des de Canal Empresa. Ai, perdó. Els avisos informatius els emetem des de Canal Empresa, des del back office de Canal Empresa, i van lligats a les novetats que es fan. Són totalment personalitzables aquí, a l'àrea privada, lligats als temes que et poden interessar, al teu sector d'activitat o directament d'un tràmit. Si ets una gestoria o un professional que habitualment fas el mateix tràmit, et pots subscriure als avisos informatius d'aquest tràmit i d'aquesta manera rebràs al correu, si ho vols, i a l'àrea privada, amb aquest apartat, tots els avisos que hi hagi de canvis i actualitzacions sobre aquest tràmit. D'acord? La home de l'àrea privada de Canal Empresa té aquest aspecte. Pot, a la part dels meus tràmits en curs, bueno, com veieu a dalt hi ha la part dels avisos pendents, a sota hi ha un cercador de tràmit, quin tràmit està cercant, pots cercar aquí un tràmit i fer-lo directament. A sota tens o una taula o un gràfic dels teus tràmits en curs, els pots veure aquí. A la dreta tens els tràmits favorits que hagis marcat i els teus tràmits recents, els últims que hagis fet. I a sota un apartat d'actualitat, perdó, que és on de forma personalitzada, en funció dels teus temes d'interès, veus totes les novetats que s'han anat emetent des de Canal Empresa. En aquest cas, per exemple, és una persona que li interessa el tema salut i està veient aquí totes les novetats que s'han fet a Canal Empresa sobre salut. També pot accedir a la part de tota l'actualitat de Canal Empresa. Igualment, al faldó de l'àrea privada teniu el link de Twitter, de FuEmpresaCat, on sempre informem de les coses al moment, i l'apartat d'ajuda. A l'apartat d'ajuda teniu tant l'ajuda de l'àrea privada com l'ajuda de Canal Empresa. Aquesta ajuda va a una part pública del portal Canal Empresa, on estan totes les ajudes que podem oferir. I a l'específica de l'àrea privada hi ha també les altres relacionades amb la tramitació electrònica, amb arxius, incidències, etc. L'ajuda de l'àrea privada l'anem construint en forma de preguntes freqüents, una mica a mesura que anem detectant les necessitats que es van produint, tant dels que ens traslladen des del 012, des de les persones que gestionen les consultes, etc. Anem produint les ajudes en funció de les preguntes que detectem de manera més freqüent. Tot aquest sistema d'avisos i novetats que les veus, que les ofereix un cop fas l'onboarding, es poden revisar i canviar en qualsevol moment des de la part de preferències. Les preferències estan associades al perfil i el perfil està a la banda superior dreta.
tens el perfil de la persona empresària, el perfil de la persona intermediària, si vols actuar com a intermediari, o un enllaç a la carpeta ciutadana, a l'àrea privada ciutadana, perquè les dues àrees privades han evolucionat en paral·lel. Dins de les preferències del perfil, pots configurar aquí com vol rebre aquests avisos i notificacions. El mateix que hem vist quan fèiem l'onboarding. I pots determinar aquí també els teus interessos principals en funció de tot aquest arbre temàtic que us he explicat abans, si vols rebre aquestes novetats només a l'àrea privada o també rebre un correu electrònic. I igualment, pel que fa als tràmits favorits. Tu pots buscar un tràmit i dir que és favorit, el marques amb l'estrelleta i el tens com a favorit. D'aquesta manera el tens sempre disponible com a tràmit favorit, és un accés més ràpid, sobretot pensat per als intermediaris que habitualment fan el mateix tipus de tramitació. I del tràmit favorit pots marcar també rebre les novetats i els avisos a l'àrea privada i, si vols, també al correu. Aquests avisos que s'envien per correu, us ensenyo aquí una mostra de com són. És un tipus avís butlletí des de la FUE i que avisem el programa consolidat, inici de terminis o canvi de formularis, etc. Poden ser més curts o més llargs en funció de la necessitat de cada moment. I és una eina molt, molt útil i molt àgil en moments aquests molt ràpids, informatius parlant, com els que estem ara. Va molt bé poder enviar els avisos aquests perquè és molt immediat una manera de connectar i de poder informar a les persones que estan interessades. Per fer-vos una mica de resum del sistema d'informació que tenim, des de Canal Empresa, com informem? Informem sobretot fent les novetats de Canal Empresa. Aquestes novetats estan disponibles al portal i es poden personalitzar per temes a l'àrea privada. I des del portal també et pots subscriure per canal RSS. Si algú té un lector de RSS, et pots subscriure als canals que us interessin. Tenim el perfil de Twitter de FUE Empresa Cat, que és el que informa habitualment de totes les coses que tenim. I tenim aquest sistema d'avisos del back office, que els podeu veure tant a l'àrea privada com al correu. I es poden personalitzar en funció del vostre tràmit favorit, el vostre sector d'activitat o les preferències temàtiques. I finalment, la part de suport, tenim l'ajuda, que hi ha les pàgines d'ajuda a Canal Empresa, el formulari de consultes CQS de tot el sistema GenCat, la cerca guiada de tràmits que us ha mencionat abans la Loli, que és una eina que la podem considerar d'ajuda perquè és un motor de regles que a base de preguntes i respostes t'orienta molt de tota la tramitació que has de fer per inici d'activitat econòmica. I ara hem posat en marxa també la cerca guiada de mesures i ajuts, que és també un motor de regles que et dona les mesures i ajuts que et poden correspondre en funció del teu perfil. Igualment, durant aquesta crisi del coronavirus, s'ha posat en marxa un xat al Canal Empresa i tenim el perfil FUE Empresa Cat, que també et dona respostes a part d'informar. També tenim el canal de YouTube, on anem penjant vídeos pas a pas de les tramitacions i dels problemes que detectem amb més freqüència. I amb això jo ja us he explicat la part comunicativa. Torno la paraula a la Loli. Gràcies, Judit. Jo només complementaria la part de la Judit, ho dic perquè ho tingueu en compte, que els avisos aquests informatius que us comentava la Judit, normalment els enviem nosaltres, però n'hi ha d'altres unitats que fan servir l'aplicatiu, el back office, des del qual s'envien aquests avisos, i és un back office que està a disposició de totes les unitats. Per tant, no només nosaltres com a OGE enviem els avisos, sinó que posem a l'abast de totes les unitats aquest back office d'avisos perquè les unitats puguin fer aquest tipus d'avisos dels tràmits o dels serveis que els porten de tràmits de la seva competència per poder comunicar, per exemple, els casos que us ha comentat la Judit. I, per tant, no són avisos personalitzats, no és un mailing, no saps a qui t'adreces directament, però totes les empreses, tots els intermediaris que tinguin posats
en la seva àrea privada, com us ha explicat la Judit, tots aquests temes d'interès o aquells tràmits dels quals volen rebre avisos, tot això, tota aquesta gent rebria els avisos que les unitats podeu fer a partir d'aquest back office d'avisos. Per tant, jo crec que ara que tenim aquesta àrea privada que està molt més lligat a tot aquest tema d'avisos i hem simplificat els temes i els hem homogeneitzat en relació amb les novetats i els avisos, crec que ara és el moment que potser comencem a impulsar aquesta eina de cara a totes les unitats que esteu aquí per poder aprofitar aquesta eina d'avisos que creiem que és molt útil. Ja us dic, no és un mail impersonalitzat, però ens permet avisar de molts temes, tant genèrics com específics. Per tant, simplement us animo que si esteu interessats en aquesta, sí, en aquesta funcionalitat, ens ho dieu. Poseu en contacte amb Canal Empresa i us podem gestionar els usuaris. Vale, pues Judit. Moltes gràcies. Torno a compartir la meva. He vist que en el xat de preguntes i respostes han sortit temes molt genèrics. Intentaré primer avançar en el que us he d'explicar i després us contesto, ¿vale? Més que res perquè no he contestat directament, perquè crec que és millor parlar-ho, perquè les preguntes van totes una mica en el mateix sentit, però en tot cas ho contesto una miqueta després. Torno a compartir. Vale. Ens havíem quedat en la línia de posar-nos d'acord, vale, amb tot el que hem fet, del prototipatge, de tot el disseny que hem fet plegats. I aquí, sobretot us he de dir que... no, això ja ho havia fet. No, aquí estava. Vale. La Judit us ha explicat tot el que hem fet a nivell de disseny, tot el que hem fet junts. I també us he de comentar que continuem fent i definint els evolutius plegats. O sigui, l'àrea privada, com us he dit, és una primera pedra que hem fet. Li queden encara moltes evolucions a fer, algunes a curt termini, altres una mica a llarg termini, però que tot ho estem fent plegats i de manera col·laborativa. Això és important. Estem fent peces tecnològiques reaprofitables i, per tant, ens posem d'acord en el disseny, ens posem d'acord en la funcionalitat i, a més, tecnològicament, ens posem d'acord per fer una única peça que es pugui veure des de diferents llocs. I, per tant, crec que era la línia a seguir per reduir costos i que l'empresari vegi el mateix independentment de l'àrea privada a la que es connecti. Vale. Aquí la Judit ja us ha explicat tot el tema dels avisos, de les subscripcions. I llavors jo us he d'explicar una mica més el que és les funcionalitats més operatives relacionades amb la tramitació amb les dades que tenim a l'àrea privada. Una de les joies de la corona que hem fet en aquesta àrea privada, que crec que anirà molt bé de cara a poder visualitzar a la consulta, facilitar la consulta dels tràmits per part de les empreses, és que hem fet un nou detall del tràmit. En l'àrea privada anterior que teníem, enviàvem molta informació a l'empresa, però estava una mica com desordenada. L'empresa no sabia ben bé on tenia la seva resolució, tenia el seu certificat i on li comunicaven els avisos que li havien de fer. I a més no tenia clar el tema dels requeriments que tenia pendents. El que hem fet amb aquesta nova àrea privada és conceptualitzar un nou detall del tràmit, molt més ergonòmic, molt més fàcil, que bàsicament té una capçalera amb les dades dels tràmits. Hem introduït dins d'aquesta capçalera la possibilitat de que les empreses i els intermediaris puguin personalitzar la identificació del tràmit en concret. Penseu que la plataforma de tramitació corporativa de la Generalitat dona un codi alfanumèric com aquest que us assenyalo, que és lletres i números, i no hi ha ningú que se'n sàpiga aquest codi de memòria. I, a més, és el codi que surten en els avisos informatius. Per tant, tampoc et dona molta informació. I, per tant, el que hem fet ara és introduir en l'àrea privada, ara de manera opcional, ¿vale? Igual en el futur ho posem d'una altra manera, però ara està de manera opcional, que en els tràmits, a l'hora d'enviar a tramitar els tràmits, tenim la possibilitat de posar-li un codi personal, que és el que es veu en aquesta capçalera. I aquest codi personal, en qualsevol moment, es podria canviar. Vale? Per tant, les cerques d'aquests tràmits es poden fer tant pel codi oficial, per dir-ho així, pel codi tècnic que dona la plataforma,
com per aquest codi personal que nosaltres li posem a cadascun dels tràmits. ¿Vale? El següent pas que hem de fer aquí és que en els avisos informatius que envia la plataforma també hem d'introduir aquest codi personal, si s'ha posat, i a més millorar aquests avisos perquè, per exemple, surti el nom del tràmit o, per exemple, surti el nom del titular, perquè a vegades aquests avisos els reben els intermediaris i no se sap a quin dels seus clients correspon aquell tràmit. ¿Vale? Però el primer que havíem de fer per millorar aquests avisos era posar la possibilitat de posar aquest codi personal en el tràmit. Per tant, en la capçalera es veu el codi personal. I el que hem fet amb el detall del tràmit és integrar diverses coses. Primer, integrem el que són la bústia de contacte, el que tenim a la Generalitat de consultes i suggeriments que poden fer també independentment amb el detall del tràmit. Aquí el que he fet és integrar que si estàs dins d'un expedient, dins d'un tràmit, i tens algun dubte sobre aquest tràmit, t'han fet un requeriment i no saps ben bé a què es refereix aquest requeriment, doncs des d'aquí es pot iniciar una consulta que estarà vinculada amb aquest tràmit, per tant, tindrà el mateix codi intern amb un seqüencial de 1, 2, 3, 4 per vincular-los tots. I quan fas aquesta consulta, també ho veuràs dins del recull d'assentaments que es veu aquí baix. El que hem recollit en el detall del tràmit és tots els assentaments en ordre cronològic de totes les comunicacions que s'han fet en relació amb aquest tràmit. I, per tant, des de l'inici del tràmit a tots els requeriments de documentació, tots els requeriments de pagament, totes les comunicacions que li hem fet, l'empresa ho veu en ordre cronològic i pot dir que els ordena de més recent a més antic o al revés, de més antic a més recent. I veuria en ordre cronològic tot el que li ha passat en aquell tràmit. I si ha fet alguna consulta, també ho veurà ja, que en tal data va fer una consulta. I quan cliqui a la consulta, anirà al detall d'aquella consulta, de lo que li va fer, i podrà veure la resposta que li hem donat en aquella consulta. Però, en principi, veurà aquest tràmit ja integrat. ¿Vale? També hem millorat el tema dels requeriments de documentació o els requeriments de pagament. Els avisos, aquesta banda groga que li hem posat aquí d'avís, en l'anterior detall del tràmit, estava posat simplement amb un triangle groc o vermell en la part superior i la gent no se n'adonava del que volia dir. I a més, sempre deia el mateix, tens requeriments pendents i no sabies de quin tipus era. Ara el que hem fet amb aquest avís de requeriments és que si n'hi ha requeriments de documentació t'ho diu i si n'hi ha requeriments de pagament també t'ho diu. ¿Vale? Per tant, saps exactament què és el que tens pendent. Per una altra part, el que hem fet és que en el recull d'assentaments d'aquest full de ruta, d'aquest històric de relacions amb aquest tràmit, senyalem de manera clara quin s'està pendent de l'empresari. Veieu que en aquesta primera línia que posa requeriment de documentació surt la línia del pendent. Per tant, si des de l'administració li hem fet un requeriment i l'empresa ja ho ha aportat, aquell requeriment ja no estarà pendent i no sortirà l'avís del pendent. Per tant, amb una visió ràpida, l'empresa sap què és el que ell té pendent de cara a l'administració. ¿Vale? Per tant, es veu molt clarament totes aquestes iteracions que fem. ¿Vale? Després, el que fem és que dins, per exemple, aquest és un detall d'un requeriment de documentació, si es fan diferents requeriments de documentació en el mateix dia, el que fem és acumular-los dins del mateix assentament. Veieu que tenim com una caixeta perquè el dia 23 d'octubre es van fer 4 requeriments de documentació. Se li va demanar a l'empresari que ha de portar 4 documents diferents. ¿Vale? Per cadascun d'ells, l'empresa té la possibilitat de presentar el document. Quan el presenta, doncs ja te surt que s'ha enviat el document, pots guardar aquest document que has presentat. Imagineu-vos que li demanem el projecte tècnic d'una instal·lació. O sigui, aquest projecte tècnic d'instal·lació ens la porta a partir d'aquest requeriment, l'empresa té la possibilitat de guardar-lo en el seu espai, que ara després us dic on està. I, per tant, quan hagi de fer un altre tràmit on ha de portar el mateix document, té la possibilitat d'agafar-lo des de la mateixa àrea privada, ¿vale? Sense necessitat d'anar-lo a buscar al seu ordinador. És una opció més que ara li donem i que això ho haurem d'evolucionar més en els propers mesos i anys, segurament.
¿vale? Quan fa l'aportació de documentació també podrà veure l'aposament de rebuda, que és on sortirà el registre d'entrada com a acreditació de que ha presentat aquest document. I com en aquest requeriment de documentació múltiple, per dir-ho així, encara queden per presentar dos documents, per això aquest requeriment encara està pendent i, per tant, es pot desplegar i veure exactament on tens encara la tasca pendent d'aportar documentació. ¿Vale? El requerir, el presentar el document amb aquest botó de presentar documentació, les pantalles sempre són iguals, ¿vale? I tenen una visualització d'aquest estil. Això és el mateix. Vale. I després, dins del detall del tràmit, també hem incorporat una nova funcionalitat que segurament l'hem d'evolucionar, ¿vale? Però és una primera pedreta que hem posat aquí perquè creiem que era necessària, que és que podem configurar per tràmit modalitat, o sigui, a voluntat o en funció de les característiques del tràmit, podem habilitar que a banda de que l'administració pugui fer requeriments des dels back-office de tramitació, l'empresa pugui aportar en qualsevol moment del procediment qualsevol document. I seria aquest botonet d'aportació de documentació que veiem aquí. Vale? Ja us dic que això no sortirà per defecte en tots els tràmits, però es pot posar en els tràmits en què calgui que l'empresa pugui aportar documents en qualsevol moment. El que podem fer simplement és fer que surti el botó i que quan el tràmit està resolt o està finalitzat, que no surti. ¿Vale? Tenim aquesta possibilitat. Ja ho estem començant a fer servir en alguns tràmits. Això ens implicarà també que les unitats en back office també han d'estar preparades per rebre electrònicament documents en qualsevol moment de la tramitació i segurament també implica ajustos en els back-office de tramitació. Nosaltres en el TEI, com a back-office de tramitació de la FUE, hem fet algun ajust perquè quan l'empresa ens aporti un document des d'aquest botó d'aportació lliure, el TEI ho reculli, avisi a l'usuari que té l'expedient i ho puguem veure directament en el TEI. Aquesta aportació de documentació, aquí no us l'he posat, però té la possibilitat, o sigui, de fet, obligatòriament ens han d'aportar un document i un comentari. O sigui, com ens aporta aquest document que no li hem requerit, ens ha d'explicar què és aquest document. Pues, us aporto el projecte tècnic perquè l'anterior era erroni. O sigui, han de posar un comentari, però no pot posar un comentari sol. ¿Vale? Ha de posar un comentari i un document. ¿Vale? Document a document. ¿Vale? No pot imposar-nos més d'un document per ara. ¿Vale? Per tant, és una nova opció i en els back-office de tramitació ha de ser possible veure tant el document que ens envien com aquest comentari per contextualitzar el per què ens ha enviat aquest document. ¿Vale? La manera d'aportar-lo és com hem vist abans, simplement que quan s'obre aquella finestra d'aportació de documentació, en la configuració dels tràmits podem posar un text explicatiu de cara a l'empresari de per què serveix aquest botonet d'aportar documentació. ¿Vale? Pues des d'aquest botó podeu aportar els documents sempre que us hagueu equivocat, no sé. Hem de pensar un text, i això es fa per cada tràmit modalitat, que és el que veu l'empresari quan aporta aquest document de manera lliure. ¿Vale? Ja us dic que ho estem començant a aplicar, però també és veritat que hem de pensar a on posem aquest botó, si és que és necessari, perquè els tràmits que ara ja funcionen amb els requeriments de documentació manuals o automàtics que tenim, doncs igual tampoc cal diar-la. I, per tant, simplement que ho hem d'analitzar una mica en quins tràmits tenim aquest cas d'ús d'aquest botó d'aportació de documentació. Espera, què me passo? Dins del detall del tràmit, ¿vale?, on tenim el recull de tots els assentaments i tenim la capçalera, tenim una segona pestanya, que és aquesta de documentació. Això és una facilitat que també li hem posat a l'empresa perquè buscar en un tràmit que dura en la tramitació 7 mesos, amb totes les ides i venides que li hem fet, aporta'm això, te la porta, te comunico, totes aquestes comunicacions, pot ser que els assentaments siguin molt llargs. ¿Vale? I entre totes aquestes comunicacions segurament ens hem enviat documents
l'administració li ha enviat un document o l'empresari ens ha enviat un altre. Per tant, el que hem fet és una segona pestanya que resumeix o agrupa tots els documents d'entrada i de sortida referents a aquest expedient. Vale? I, per tant, dins de la pestanya de documentació, el que tenim és l'apartat de documentació generada per l'administració, on tindrem de manera cronològica tots els documents que l'administració li ha enviat, vale? Un certificat, una resolució, tot el que l'administració li hem enviat per diferents canvis d'estat o per resolució, de la manera que sigui, dins de la plataforma, tindríem aquí tots els documents posats de manera cronològica i també hem agrupat tots els documents que l'empresa ens ha portat a nosaltres, també per ordre cronològic. I, per tant, és una visió resumida on l'empresa pot trobar fàcilment els documents que li interessen. Per exemple, hi ha tràmits que per la seva naturalesa igual tenen més d'una resolució. ¿Vale? Per tant, si només en té una, doncs igual en els assentaments on posa resolució del tràmit, allà veurà la resolució que li hem enviat. Però si en té més d'una, i ja us dic que n'hi ha tràmits que tenen més d'una, perquè igual estan autoritzats per diverses activitats i cada activitat té una resolució diferent, doncs una manera fàcil és anar a la pestanya de documentació i veure aquí totes les resolucions que li hem enviat. ¿Vale? Ja que parlo de resolucions i en relació amb el que us deia de les notificacions, per nosaltres és molt important que, ja que les notificacions i la plataforma de tramitació ara mateix no estan connectades, és molt important que l'empresa pugui veure a la seva àrea privada totes les resolucions que l'administració li ha enviat. ¿Vale? Les resolucions s'han de notificar i, per tant, sempre que li enviem una resolució, li notificarem per Enotum, tindrem les evidències de l'Enotum i aquella resolució la persona l'obrirà, accedirà a la resolució a través del portal Enotum. ¿Vale? El criteri que nosaltres apliquem des de la FUE pels tràmits que gestionem és que nosaltres notifiquem les resolucions i un cop que tenim la evidència de que aquella resolució s'ha acceptat o s'ha rebutjat perquè ha passat el termini i no hi ha accedit, aquesta resolució la pengem a l'àrea privada. ¿Vale? I, per tant, aquella resolució que va acceptar en una determinada data, l'empresa no cal que vagi a Enotum a buscar-la, perquè a més penseu que el portal Enotum té uns terminis en què aquells documents es poden visualitzar, tot i que després es poden demanar si ha passat aquest termini, però és molt més fàcil que totes aquelles resolucions ja notificades també les pugui veure a l'àrea privada. I, per tant, per l'empresa és molt més fàcil connectar-se amb una àrea privada i veure la resolució que no haver-se d'anar al portal Enotum i buscar, ni entre totes les notificacions, quina és la que es refereix a aquest expedient en concret. ¿Vale? Per tant, per això hem fet aquesta pestanya agrupada de la documentació referida a un expedient. ¿Vale? Lligat amb una mica amb això que us he dit, això era el que és el gruix de lo que és els tràmits i gestions. En les meves dades, que és una altra de les opcions de menú de lo que és l'àrea privada, aquí és on ens estem posant i hem de desenvolupar encara més el que són les dades de l'empresa. Si veiem aquí, quan l'empresa es connecta, veiem les seves dades, que les pot editar en qualsevol moment i pot canviar les seves dades. Aquí tenim el detall d'aquestes dades identificatives. També des d'aquí podrà posar les seves dades de contacte i també tenim una pestanya de documents on, ja els dic que és una primera evolució, d'això ho hem de modificar i actualitzar, però és una pestanya on l'empresa, ja no a nivell d'expedient, sinó a nivell d'empresa, pot veure tots els, pot tenir guardats en aquesta part d'aquí baix els seus documents que pensa que podrà aprofitar per altres expedients. ¿Vale? Per exemple, això que us deia del projecte. Si per un tràmit em demanen un projecte i per un altre tràmit em demanen el mateix projecte, jo el guardo a l'àrea privada dins d'aquesta pestanya de documents i quan estigui en un expedient el podré recuperar des d'aquí mateix. ¿Vale? I podré, en lloc de carregar-lo des del meu ordinador, el podré carregar des d'aquesta opció de documentació. ¿Vale? És una mena de Dropbox, per dir-ho així. I la part primera, que és documents enviats per l'administració, aquí és on hem posat l'inici per
començar els serveis de proactivitat que tenim amb l'empresari. I, per tant, serà el lloc on li enviarem o li podrem enviar els esborranys de tramitació sobre tràmits, per exemple, sobre renovacions. Si una persona ha de renovar un carnet i nosaltres, administració, sabem quan li toca fer aquesta renovació, la idea és preomplir aquest formulari i enviar-li a l'empresa en aquest espai. I, per tant, l'empresa rebrà aquest esborrany, actualitzarà el que sigui i després ens ho enviarà. ¿Vale? I, per tant, aquí tindrem els documents esborranys que li podem enviar. ¿Vale? Amb la tramitació amb HTML, aquesta funcionalitat d'esborrany, ja evolucionarem aquesta pantalla per poder posar clarament els esborranys de tramitació en HTML i poder-los enviar en aquest espai. ¿Vale? I també és on es guardaran aquells formularis HTML que l'empresa comença a omplir i que no ha acabat. Per guardar-los, els podrà guardar en aquest espai directament i després recuperar-los per acabar-los d'omplir i tramitar. ¿Vale? Per tant, ja us dic que en molts llocs de l'àrea privada són primeres peces que estem evolucionant. De fet, aquestes pantalles que us estic dient ja s'estan desenvolupant per darrere perquè estem fent evolucions constants. ¿Vale? Això seria la part de proactivitat i esborranys que estem començant també a fer. Dins dels tràmits i gestions, que és on està la relació de tots els tràmits que l'empresa ha fet amb la Generalitat de Catalunya, també tenim una pestanya també tenim una pestanya que és la de els tràmits amb la resta d'administracions. ¿Vale? En principi, aquí haurien de sortir tres pestanyes, la de les administracions locals i la dels tràmits estatals. Ara la dels tràmits estatals la tenim desactivada perquè s'estan actualitzant els serveis de connexió amb les bases de dades estatals, però sí que tenim activada la pestanya per la qual les empreses podran veure l'estat dels seus tràmits relacionats amb activitat econòmica que ha fet amb els ajuntaments. ¿Vale? En principi, aquesta visualització serà només pels tràmits que estan gestionats amb el portal ETRAM, però amb les evolucions que s'estan fent amb la col·laboració del Consorci AOC, pues possibilitarem d'aquí uns mesos que l'empresa pugui visualitzar l'estat de tramitació de tots els tràmits d'activitat econòmica que ha fet amb els ajuntaments, ¿vale? Per aplicar, per veure aquest detall del seguiment dels tràmits. ¿Vale? Respecte a la pestanya amb la Generalitat de Catalunya, el que es veu ara a l'àrea privada són l'estat de tramitació dels expedients que s'han fet en plataforma corporativa de tramitació. ¿Vale? I, per tant, també ens queda camí per córrer en aquesta primera pestanya de visualització de tràmits perquè n'hi ha tràmits d'activitat, tràmits específics que no es fan en plataforma corporativa i, per tant, ara mateix no es poden visualitzar aquí. Per tant, també és una evolució que haurem de fer per anar integrant o incorporant aquests tràmits que es fan amb altres plataformes. ¿Vale? Quan anem al detall del tràmit de l'Ajuntament, per veure el detall de tramitació, ens connectem a la plataforma que tingui l'Ajuntament. I, per tant, tornarà a sortir el vàlid i veurem el detall d'aquell tràmit. ¿Vale? Una altra novetat que tenim també a l'àrea privada és, que la Judit ja us ho comentava una mica per sobre, és el tema dels perfils. ¿Vale? Ara mateix a l'àrea privada tenim dos perfils, o bueno, tres perfils. Tenim el perfil empresa, quan una persona física o una persona jurídica entra com a empresari que fa activitat econòmica. El perfil intermediari, que és quan aquesta empresa actua també o només en nom d'un tercer perquè té una sèrie de clients pels quals fa tràmits o els hi fa serveis, que seria el perfil intermediari. I després tenim un tercer perfil, que segurament això ho haurem d'evolucionar també lligat amb l'àrea privada ciutadana, que és que quan és una persona física, un autònom que entra a l'àrea privada i després vol anar a l'àrea privada ciutadana perquè com persona física vol veure els tràmits lligats amb ell com a persona física, com a ciutadà. ¿Vale? Per tant, dins de la peça aquesta de la dreta de perfil, tenim els tres perfils. El perfil empresa, el perfil intermediari i el perfil ciutadà.
¿vale? En el perfil empresa, la capçalera és negra, que és el perfil, en principi, per defecte, tot i que això ho poden canviar les empreses en l'onboarding, era una de les coses que t'indicava l'onboarding, quin perfil per defecte vols entrar sempre a l'àrea privada. I quan canviem a perfil intermediari, amb aquesta peça que us deia, el que ens canvia és que en la capçalera les opcions de menú surten en un altre color. ¿Vale? Això és una millora que hem fet perquè en l'àrea privada anterior teníem molts problemes amb com els intermediaris identificaven que estaven amb el perfil correcte per fer els tràmits. Ara ho hem canviat de color i això, perquè és més clar que si està en blau és que estàs com a intermediari. ¿Vale? Si ara vols fer o visualitzar tràmits com a empresa, t'has de canviar el perfil i llavors ho veuries en negre. ¿Vale? Per això hem fet aquests perfils. Com veieu, aquí surt el perfil ciutadà. Si cliquem en aquí, el que anem és a l'àrea privada ciutadana, ¿vale? Que tindrà una visualització molt similar a aquesta, perquè, com us he dit, ho hem fet de manera col·laborativa i hem aprofitat les mateixes peces. ¿Vale? I aquí lligo una mica amb algunes preguntes que he vist en el xat de preguntes i respostes, perquè és una evolució. O sigui, molts de vosaltres, ajuntaments, heu preguntat temes sobre el perfil que tingueu vosaltres com a ajuntaments. ¿Vale? O sigui, l'àrea privada que hem fet és perquè l'empresa pugui veure totes les seves dades, tots els seus tràmits amb totes les administracions. També tenim en projecte, i de fet ho tenim calendaritzat, la possibilitat de que les administracions, tant siguin ajuntaments com nosaltres Generalitat, puguem accedir amb aquesta informació sempre amb una part d'aquesta informació. Per exemple, el que us deia la Judit de l'adreça de notificació. Ara obliguem a l'empresa a posar una adreça de notificació. ¿Vale? El que hem de fer ara és que les administracions puguem consultar aquesta adreça de notificació de l'empresa per si li hem de notificar d'alguna manera. ¿Vale? Això és un tema que encara tenim pendent. Doncs, igual que això, també tenim pendent la possibilitat de que les administracions puguin visualitzar part de les dades de l'empresa que ha posat a la seva àrea privada. ¿Vale? Per exemple, el dels documents. Si l'empresa ha posat en l'apartat de documentació una pòlissa d'assegurança, el que hem de fer és que les administracions puguem anar amb aquella part de l'àrea privada i poder veure que efectivament té la pòlissa d'assegurança allà i que, per tant, no li hem de demanar. ¿Vale? Tota aquesta possibilitat de consultar des de les administracions a les dades de l'àrea privada és una evolució que encara no hem fet, però que ho tenim en calendari i que segurament ho farem per fases també. ¿Vale? Tot això va lligat molt al directori d'empreses i establiments. O sigui, penseu que una de les grans objectius que tenim a la FUE és aconseguir que l'empresa des de l'àrea privada pugui veure, pugui tenir aquesta visió 360 graus que li permeti veure què és el que l'administració té d'ella. I per tant, que pugui veure tots els seus establiments, tots els registres amb els que està inscrit. ¿Vale? Si això ho aconseguim i ho anirem fent per fases, perquè de sistemes d'informació i de bases de dades tenim per avorrir, doncs en aquest directori d'empreses i establiments, mica en mica, anirem adherint totes aquestes bases de dades, l'empresa podrà anar veient tots aquests registres i tots aquests establiments i, per un altre costat, haurem de permetre que les diferents administracions també puguin accedir d'una manera determinada amb aquesta informació perquè no li haguem de demanar coses que ja tenim. ¿Vale? Per exemple, algú de vosaltres deia el tema de les instal·lacions o dels tràmits d'instal·lacions. Doncs quan en el directori d'empreses i establiments puguem visualitzar les instal·lacions dins dels establiments que té aquella empresa, podrem fer que l'administració pugui veure també totes aquestes instal·lacions. I, per tant, que si un ajuntament ha d'anar a inspeccionar un establiment, pugui saber d'antemano quines instal·lacions té aquell establiment, si estan legalitzades o no, perquè les podrem consultar. ¿Vale? Ja us dic que tot això, aquesta visió des de darrere, encara estem treballant, va molt vinculada al directori d'empreses i establiments, del qual ja hem començat, perquè ja ho tenim més o menys, les peces tecnològiques que necessitem les tenim clares, però això serà un projecte ja que vindrà a partir de l'any vinent i anys posteriors, perquè ja us dic que primer hem de posar tota la base tecnològica i tots els criteris d'adhesió dels diferents registres al directori, però després hem d'anar incorporant mica en mica tots
totes les bases de dades i tots els registres que tenim a la Generalitat, que són molts, ¿vale? I no només d'establiments i registres de la Generalitat, sinó també els dels ajuntaments. I, per tant, aquest és un projecte d'envergadura que mica en mica anirem fent, però que en l'àrea privada, tal com la tenim ara, això no, ara mateix no es pot fer. ¿Vale? O sigui, ni un ajuntament ni un departament de la Generalitat tenim ara la possibilitat de visualitzar aquestes dades de l'àrea privada. ¿Vale? Crec que més o menys és les preguntes que jo havia vist fins ara sobre aquest tema. ¿Vale? Si de cas cal desenvolupar-ho bé, ja ho vaig fer. Bueno, continuo amb això. Un altre servei que també comencem amb aquesta àrea privada i que li hem de treure encara més lloc és l'opció de menú que posa els meus serveis. ¿Vale? En aquesta opció, la nostra intenció és aflorar els accessos que hagi de fer una empresa des de l'àrea privada per poder relacionar-se amb altres administracions, amb altres registres, amb altres unitats, però ja des de l'àrea privada. ¿Vale? Per exemple, en els meus serveis ja hem posat com un accés directe a l'Agència Tributària de Catalunya, per tant, des d'aquí podria connectar-se amb l'Agència Tributària de Catalunya, però igual que tenim l'Agència Tributària, el que podríem fer és posar un accés pues, amb un back office de tramitació on l'empresa ha de complementar unes determinades dades que ara ho tenim en una tecnologia diferent. Pues, el que intentarem desenvolupar, i això ho tenim ja una mica definit i ho farem enguany segurament, és donar-li una mica d'estructura als meus serveis perquè en funció, per exemple, de l'activitat de l'empresa, que és una de les dades que li demanem en les meves dades, en funció d'aquesta activitat li puguin sortir uns serveis o li puguin sortir uns altres. ¿Vale? Ara estem definint aquesta mínima estructura dins dels meus serveis per poder anar col·locant tots aquests accessos que necessita l'empresa per complementar les dades o els tràmits que ha de fer amb l'administració. ¿Vale? Això seria la primera part dels meus serveis. La segona part que hem fet és la gestió de pagaments. I el que hem posat aquí és el que són els pagaments agregats. ¿Vale? Una necessitat que tenen sobretot els intermediaris, però també algunes empreses que fan molts tràmits o tràmits recurrents, és poder pagar agregadament les taxes corresponents als tràmits que està tramitant. ¿Vale? Llavors, la funcionalitat de pagament agregat és una funcionalitat que ja teníem a producció, però que no havíem impulsat perquè estàvem esperant a l'àrea privada. Ara ja ho tenim aquí com a funcionalitat, que veieu que té un disseny una mica diferent, és perquè aquesta part encara no l'hem passat a responsiva i ho farem en els propers mesos, però és una funcionalitat que permet el que us deia, que un intermediari que ha fet molts tràmits d'instal·lacions o molts tràmits d'un tràmit determinat amb diferents clients pugui pagar-los tots de cop. ¿Vale? I, per tant, pugui seleccionar els tràmits que vol pagar i pagar-los directament. ¿Vale? Per sota, el que es fa és com un apunt de pagament individualitzat per cadascun i en cadascun d'aquests tràmits tindrem com l'acreditació del pagament individual. ¿Vale? Però l'intermediari o l'empresa té la funcionalitat de pagar-los tots alhora. ¿Vale? Aquest tema del pagament també el relacionarem amb el tema dels pagaments amb GDCAT. Com ara hem de tornar a mirar tots els tràmits per configurar-los, per poder-se pagar a través de la plataforma GDCAT, doncs també ho relacionarem amb tot això. I, per tant, un dels deures que tenim ara, a partir d'ara, amb tots els tràmits que tenim a la FUE, que són 600 i pico tràmits, és anar reconfigurant-los perquè els requeriments de pagament es facin a través de la plataforma, es facin a través de PICA GDCAT i, a més, que es puguin fer amb pagament agregat, ¿vale? Que també anirà a GDCAT. ¿Vale? I amb tot això ja tindrem més ordenat tot el tema de les taxes a nivell dels tràmits FUE. Jo crec que, espérate que m'he passat perquè tengo que ir a la fletxa. Aquí. Més o menys, això és el que hem fet dins de la línia de transparència amb aquesta visió de 360 graus. Ja us dic que estem posant les primeres pedres, n'hi ha moltes funcionalitats que hem d'evolucionar, algunes de manera autònoma per part de Canal Empresa, altres de manera col·laborativa amb l'OIAT pel tema de la carpeta ciutadana i amb altres organismes i altres amb el Consorci AO, però ens queda molta feina per fer. ¿Vale? Però almenys hem començat.
¿vale? Sense això no podríem fer el que ens resta i, per tant, era un primer pas necessari. ¿Vale? Vale. I ens queda la tercera línia, era la B, però ho hem desordenat, que era el menys és més. ¿Vale? El principal avenç que hem fet en aquesta línia d'acció està relacionat amb la tramitació unificada i amb les dades. ¿Vale? Com més o menys us he explicat una mica abans, fins ara la tramitació a la plataforma de la Generalitat es feia a través de formularis PDF, ara formularis HTML, però formularis individualitzats. O sigui, configurem un formulari per un tràmit determinat, li posem els camps d'informació i l'empresa omple aquell formulari i ens l'envia. ¿Vale? La nostra visió és arribar al punt en què l'empresa pugui saber tots els tràmits que ha de fer, que això amb l'eina de cerca guiada ja ho tenim. Per tant, el que haurem de fer és agafar la cerca guiada de tràmits i ficar-la dins de l'àrea privada perquè l'empresa pugui buscar els seus tràmits i a partir de que li surti la llista de tràmits a fer, els pugui tramitar de manera unificada. ¿Vale? Per tant, per l'empresa faria com un únic tràmit i dins d'aquest únic tràmit tindria totes les dades de tots els tràmits. ¿Vale? Però només haurà de posar les dades una vegada. ¿Vale? I per tant, això implica fer una feina d'anàlisi de totes les dades que es demanen per tots els tràmits per treure allò que feia amb l'AGB, o almenys jo, l'AGB, que era lo del mínim comú múltiplo, ¿vale? Que era les dades comunes i no comunes. Per tant, el que estem fent ara mateix amb el projecte de tramitació unificada és una primera fase, un pilot d'anàlisi d'aquestes dades d'alguns tràmits. ¿Vale? Per començar a treballar amb dades. Tot això ho hem de fer, com he dit des del principi, de manera col·laborativa, perquè l'anàlisi de les dades, hi ha dades que són fàcilment assimilables, perquè l'adreça de l'establiment és l'adreça de l'establiment, però quan entrem en dades tècniques de potència instal·lada, potència de condensador, potència de no sé què, que ja has de saber exactament quina cosa vol dir cada cosa, això ho haurem de fer de manera col·laborativa i comptant amb l'expertesa de les unitats que són les que saben aquelles dades per què les demanen i què signifiquen. ¿Vale? Doncs dins del projecte de tramitació unificada hem definit dos pilots. ¿Vale? El primer pilot és, li hem posat comercial, però bàsicament el que té és dos tràmits que es fan gairebé sempre. ¿Vale? Un és la comunicació d'inici de l'activitat municipal i un altre és la comunicació d'obertura de centre de treball. ¿Vale? Per tant, el que hem fet ara en aquesta primera fase és que no partirem de la cerca guiada de tràmits, perquè aquí encara hem de fer evolutiu, serà ja la segona fase que farem l'any vinent, però en aquesta primera fase el que hem fet és que podrem construir tràmits unificats ad hoc. ¿Vale? Llavors, el que farem, i això ho farem ja en formularis HTML, és que construirem formularis on tenen ja dins els camps comuns i no comuns dels tràmits que volem unificar. ¿Vale? En aquest tràmit unificat que té dos tràmits, el que hem fet ja és configurar un tràmit, encara s'està ajustant amb el nom i això, però tenim ja un tràmit HTML, un formulari HTML, en el que ja ho podem obrir a través de l'àrea privada, ¿vale? On ja li podem posar, de fet aquí ho hem posat obligatori, de posar un codi personal, ¿vale? en aquest tràmit unificat. Per tant, és obligatori posar-li un codi. I el que hem fet ja és analitzar els camps i ja hem col·locat tots els camps comuns i no comuns dels dos tràmits que estem unificant. ¿Vale? Per tant, l'empresa omplirà aquest formulari i la dada comuna, com per exemple la superfície total construïda que es demana tant en el tràmit municipal com en el tràmit de comunicació d'obertura de centre de treball, només la ficarà un cop. ¿Vale? Aquest és l'esperit de la tramitació unificada. Per tant, l'empresa omplirà aquest formulari HTML, l'omplirà i per sota el que farà és que quan l'envia a tramitar se li donarà un registre d'entrada i el que estem fent amb aquesta integració de serveis i de peces tecnològiques, el que estem fent és que per sota hi ha una peça que, igual que aquí ha juntat els camps, hi ha una peça que els separa. I per tant sap els camps que pertanyen a un tràmit i els camps que pertanyen a un altre, els camps i els documents annexos que puguem fer en aquest formulari. ¿Vale? Per tant, l'empresa envia a tramitar aquest formulari i per sota, de manera asíncrona,
vale? Es generen els tràmits individuals que corresponen amb aquest tràmit unificat i cadascú dels tràmits es tramita pel seu compte. Vale? De tal manera que quan anem a la pantalla de tràmits i gestions que us hem explicat abans, aquí veuríem el tràmit unificat, aquest que us he dit, i aquí, com estem en la pestanya de tràmit Generalitat, veuríem el tràmit Generalitat que forma part d'aquest tràmit unificat i que té aquesta marca dient ei, que aquest tràmit pertany a un tràmit unificat. Vale? Aquest seria el tràmit de comunicació d'obertura individual que s'ha generat per sota, vale? I que ha viatjat i que s'ha tramitat amb el back office corresponent en funció del tràmit que es correspon. Vale? Si nosaltres anem dins de la comunicació, cliquem a sobre, el que veiem és el detall. No, si cliquem a sobre del tràmit unificat, perdoneu, el que veiem és una nova pantalla que hem fet de tràmit unificat. És una visualització del tràmit unificat, vale? Que tindrà el codi personal que li hem posat, amb la data que li hem fet i que tindrà aquí el detall de tots els tràmits que formen part d'aquest tràmit unificat. Vale? En aquest cas, era la comunicació d'obertura d'un centre de treball i la declaració, en teoria és la comunicació, això és un nom que hem de canviar, que seria la comunicació d'activitat del tràmit municipal. Vale? Si cliquem a sobre del tràmit de comunicació de centre de treball, aniríem al detall normal que us he explicat abans. És el detall perquè és un tràmit Generalitat i, per tant, es visualitzaria amb el format que us he explicat del detall del tràmit. Si cliquem a sobre del tràmit municipal, aquí segurament sortirà la pantalla del vàlid que ha sortit abans que us he ensenyat i aniríem a l'origen de les dades per mostrar el detall del tràmit municipal. Vale? I a més també el que veurem és que en la pestanya aquesta dels tràmits amb les administracions locals que us ensenyava abans, també sortirà el segon tràmit que forma part del tràmit unificat, que seria aquest, que també té la icona dient ei, que aquest tràmit forma part d'un tràmit unificat, i si cliquem a sobre sortiria el que us he dit a l'origen. Vale? Per tant, això de la tramitació unificada ja ho tenim fet, o sigui, estem fent els últims ajustos tant al formulari com alguna coseta d'aquestes pàgines i la nostra intenció és, en les properes setmanes, un cop que tinguem ajustat el formulari, és ja amb la col·laboració d'alguns ajuntaments que ens serviran de pilot de tramitació unificada, el que farem ja és unes proves ja més directes amb cadascun dels ajuntaments i mirarem de planificar com informem, com difonem aquest servei de tramitació unificada a Canal Empresa i a les webs dels ajuntaments perquè es pugui fer ja alguns d'aquests tràmits unificats per a algunes activitats. Vale? Com us deia, de tràmits unificats, en principi la idea era tenir dos pilots, un és aquest que us he dit, l'altre seria en el món dels tallers de reparació de vehicles en principi, vale? Encara ho hem de determinar amb la unitat, a veure que això com ho podem fer, però seria un tràmit ja molt específic. Vale? Per tant, estarien els mateixos dos tràmits i el tràmit específic de tallers de reparació de vehicles, que és un altre tràmit Generalitat. Però el funcionament seria igual. Dissenyaríem un formulari amb el mínim com un múltiple de totes les dades, un formulari en HTML, i un cop que s'envia a tramitar, se separa en tres. Vale? Amb aquesta funcionalitat podrem unificar molts altres tràmits fins que tinguem la segona fase de la tramitació unificada, que es basarà en la cerca guiada de tràmits. I, per tant, el que haurem de fer a l'àrea privada és incorporar la consulta de la cerca guiada de tràmits i, en funció de les preguntes i respostes, sortirà la relació de tràmits, marcarà els tràmits que vol fer unificadament i on the fly se construirà aquest formulari amb les dades comunes i no comunes. Vale? Per tant, aquesta segona fase és més complicada perquè hem d'analitzar molt bé tots els camps d'informació de tots els tràmits, mica en mica, per poder-los unificar. I, per tant, hem d'actualitzar el catàleg de dades per saber quins camps són sinònims, perquè quan facis la cerca guiada de tràmits, aquell camp només surti un cop en el formulari de tramitació unificada. I ja també, en segona fase, amb aquesta tramitació unificada, treballarem no només de que se construeix el formulari
amb totes les dades comunes i no comunes i l'empresa només les hagi de posar un cop, sinó que això vinculat amb el directori d'empreses i establiments aconseguirem que aquelles dades que ja tenim surtin plenes al formulari i, per tant, l'empresa només hagi de posar aquelles dades que estan buides o actualitzar les dades que ja tenim perquè en algun moment les ha canviat. Vale? Però, per tant, el formulari ja sortirà mig ple, vale? I només haurà d'omplir aquelles dades que ens falten. Vale? Tot això és el que en els propers mesos anirem evolucionant. Però ja us dic que amb aquest pilot de tramitació unificada, un cop que acabem d'ajustar aquestes cosetes que us deia, que és temes de pantalla, bàsicament, i algun tema de literals del formulari, quan tot això ho acabem de fer, ja estarem en disposició de començar a fer tants pilots de tramitació, tants tràmits unificats com calgui. ¿Vale? Simplement que els haurem d'anar fent a trossos, a tràmit unificat, analitzant les dades, fins que tinguem, ja us dic, la segona fase. Ai, i jo crec que, en principi, no sé com anem de temps, perquè no ho he mirat, 11:30, ens queda mitja hora. Tenim això... algunes preguntes, Loli. Dime. Tenim algunes preguntes, sobretot, perfecte. Jo crec que des del món local, respecte a les notificacions... Vale, me les vas fent, les vaig mirant o com ho fem? Les pots anar mirant i les pots contestar, si vols. Moltes preguntes que han anat fent, com que estàveu preguntant molt, moltes gràcies per l'interès. Les hem anat responent. Si teniu interès en veure'ls, estan a la part d'Answered, a la segona pestanya. Però tu, Loli, si pots mirar les que estan obertes, perquè és que moltes són... Jo crec que és el món local, que estan molt actius. Sí, les primeres preguntes són les que ja ho havia vist jo, perquè si l'àrea privada serà accessible des de l'administració local. És el que us comentava jo abans. Això és una funcionalitat que ara mateix no tenim, o sigui, a l'àrea privada només pot entrar l'empresa, vale? O el seu intermediari, que ara també ho pot fer. En una segona fase establirem un sistema de permisos per tal de que l'empresa pugui donar permisos als seus intermediaris o a altres persones perquè puguin accedir a les seves dades. I també en aquesta segona fase introduirem la possibilitat de que les administracions, tant locals com de la Generalitat, puguin accedir algunes de les dades de l'empresa i sobretot això serà via directori d'empreses i establiments, que és l'altre gran projecte que estem desenvolupant. Vaig contestant preguntes, tal qual com les veig. Hi ha previsió d'integrar GECID i TEI de manera que un ID de tràmit de GECID integri canals a TEI? Això ben bé no sé què vol dir, però el TEI permet fer integració de canals a GECID. I, per tant, des del TEI es pot crear un expedient i per integració de canals es genera l'apunt a l'àrea privada. No sé ben bé si és això el que preguntàveu. Nosaltres exigim acreditació legal de la representació quan les DRs no es presenten pel titular. Això depèn de cada tràmit. O sigui, n'hi ha tràmits és que ens permet que signi un intermediari, n'hi ha tràmits que no es permet que signi un intermediari i ha de ser el representant. Tenim una mica de tot. ¿Vale? I no només en les comunicacions, en qualsevol tràmit. Però això és en funció del tràmit, no està relacionat directament amb l'àrea privada. Aquí sí, lo que sí que està relacionat és el tema dels permisos que us deia. ¿Vale? O sigui, això en la segona fase de l'àrea privada, quan l'empresa li pugui donar permisos a un intermediari, la nostra idea és que aquest intermediari pugui fer tota la tramitació, pugui omplir els formularis de dades que tingui i a l'hora de signar, si aquell tràmit cal que signi el titular, establirem una manera fàcil pel qual l'intermediari avisarà a l'empresa dins de l'àrea privada i, per tant, l'empresa ho podrà obrir amb el mòbil, per exemple, a l'àrea privada, i només haurà de donar un ok per dir que està d'acord i que signa aquella sol·licitud. I, per tant, qui signarà serà el titular. ¿Vale? Però ja us dic que això és la segona fase de canal de l'àrea privada que estem treballant però que encara no tenim. Per què espereu que la notificació hagi estat acceptada o rebutjada? Què us fa tenir aquest criteri? Això en principi és perquè l'acceptació i el rebuig preferim que l'empresa ho vegi directament al portal de notificacions, perquè és allà on queda registrat quan l'accepta i quan la rebutja. Si la posem a l'àrea privada abans d'estar acceptada,
sembla que pel fet d'accedir a l'àrea privada l'has acceptat, però no queda evidència de que l'has acceptat. Vale? Per tant, nosaltres preferim que les evidències de l'acceptació al rebuig es facin a Inòtum i quan això ho tinguem, penjar-la a l'àrea privada. Ho fem per aquest motiu. Si està acceptada sense accés, també es penja la resolució a l'àrea privada? Sí, perquè en el portal Enotum, quan està acceptada sense accés o rebutjada sense accés o el que sigui, també la pots veure. Vale? Per tant, igual que la pots veure en el portal Enotum, la pots veure a l'àrea privada. Molt concreta des del món local. Com a servei tècnic municipal, fem un requeriment de documentació a una empresa per a la tramitació d'una activitat de competència municipal. Com es lliga aquest requeriment amb la informació que té l'empresari consultant en canal d'empresa? Està lligat als gestors d'expedients municipals? Bueno, això és és el que us deia. O sigui, si vosaltres esteu tramitant un expedient al vostre gestor d'expedients a l'Ajuntament i voleu saber si aquella empresa ja té un determinat document que potser no li heu de requerir, això està lligat a el que us deia de l'evolutiu que encara no tenim, de poder accedir amb aquesta pantalla de documentació que la empresa posa al nostre abast per no haver-li de requerir constantment. ¿Vale? Però ara mateix no ho tenim encara. A l'apartat de notificacions suggereixo es visualitzin totes les notificacions efectuades a l'empresa durant un període determinat. En l'apartat de notificacions ens falten fer molts evolutius. La nostra intenció és lligar-ho tot, que des de l'àrea privada es pugui veure tot. ¿Vale? I en això estem. Però ara mateix tenim això. Intentarem posar els avisos pendents de llegir, però la integració total perquè es pugui veure en l'àrea privada totes les notificacions, encara hem de treballar una miqueta més, però la nostra intenció és fer-ho. Perquè l'empresa no hagi de viatjar a mil llocs, sinó que ho vegi tot de manera centralitzada. He dit només es faran per plataforma corporativa. Sí, això és el que... En el cas dels ajuntaments, o sigui, el que hem fet amb l'àrea privada ara mateix, en aquest primer pas que hem fet, és que l'empresa podrà fer el seguiment dels tràmits que ha començat amb plataformes dels ajuntaments. ¿Vale? Però ara mateix no està lligat la tramitació, per dir-ho així, d'un tràmit local amb un tràmit de la Generalitat. ¿Vale? Només tenim aquesta primera visualització per fer el seguiment dels tràmits. No hi ha un altre tipus d'integració ara. ¿Vale? I, per tant, són com de compartiments estancos. O sigui, si vosaltres dins del vostre gestor de tramitació li feu un requeriment de documentació a l'empresa, nosaltres, des de l'àrea privada, si vosaltres heu canviat aquest estat de l'expedient i li heu posat pendent de requeriment, nosaltres ho veurem en la pestanya de tràmits municipals. Però si no heu fet aquest canvi d'estat, no ho veurem directament a l'àrea privada. Tot això jo crec que ho hem d'evolucionar molt. Quan parlem amb tots els serveis que està fent el Consorci AOC per integrar tots aquests expedients, jo crec que en uns mesos o anys doncs això ho aconseguirem. Ara mateix no arribem a aquest nivell, només arribem a veure l'apunt d'aquell tràmit que s'ha fet a nivell local amb el seu estat. I l'estat és simple. ¿Vale? Conforme anem complicant tots els estats dels tràmits, podríem veure des de l'àrea privada de Canal Empresa que un tràmit municipal està pendent d'un requeriment. ¿Vale? El tràmit unificat és el mateix concepte que l'expedient únic? No sé què voleu dir per expedient únic. Un tràmit unificat és una funcionalitat perquè l'empresa, en lloc de fer tres tràmits, en faci un aportant les dades una única vegada. ¿Vale? Després, cadascun d'aquests tràmits tenen el seu circuit de tramitació independent. ¿Vale? Penseu que en un tràmit unificat podem posar tres tràmits que cadascun es tramiti per tramitadors d'expedients diferents. ¿Vale? I, per tant, no sé si això és el mateix o no d'expedient únic, perquè no sé què enteneu per expedient únic. Jo crec que no és el mateix. Un expedient és una cosa lligada, jo què sé, un expedient amb el seu recurs o un expedient amb el seu sancionador, no sé, un expedient amb la seva inspecció posterior, però el tràmit unificat és un concepte diferent. És una utilitat que permet a l'empresa fer N tràmits alhora informant les dades només una vegada. Jo crec que són dos conceptes diferents. Tenim diverses consultes també sobre el pes dels documents. Uf, pues aquí poc ho puc fer jo. A veure, disculpa, però en el formulari dinàmic només són 5 megas, però en canvi en el TEI sabem que es poden ajuntar en arxius fins a 100 megas
si es configura. A veure, nosaltres el que farem amb la tramitació unificada són formularis HTML. Si el formulari ha d'incorporar anexos, ho farem amb les limitacions que té la plataforma tant a nivell de G6 com a nivell de formulari HTML. ¿Vale? Si el límit, jo entenc que en el formulari HTML es podrà aportar documents fins a 100 megas, perquè no està dins del PDF, sinó que viatgen separats i, per tant, es podran fer documents fins a 100 megas. ¿Vale? Però que, en tot cas, aplicarem les limitacions de plataforma que tenim actualment. Això no vol dir que en paral·lel no treballem amb altres evolutius per millorar totes aquestes limitacions, però són dues coses diferents. ¿Vale? No sé, Judit, ajuda'm un poquito. És que hi ha moltes. Ui, hem anat contestant moltes per escrit. Respecte a l'estat dels tràmits municipals, això implica alguna modificació interna dels ajuntaments? Quina solució s'ha pensat per recollir aquesta informació de la gestió interna municipal? Cada ajuntament té gestor de tràmits diferents. Sí, això és uns evolutius que està fent el Consorci AOC per permetre que tots els back-office de tramitació dels ajuntaments es puguin connectar d'alguna manera amb una mena de hub que permeti enviar els canvis d'estat a les diferents carpetes, tant a l'àrea privada de Canal Empresa com, per exemple, al MyGov, que està construït el Consorci AOC, com a altres carpetes. ¿Vale? I, per tant, aquest hub s'està construint. Quan tinguem més informació d'aquest hub ja parlarem amb tots els ajuntaments per veure quina és la millor manera de fer aquestes integracions i aquestes adaptacions per veure els canvis d'estat en els expedients. El fet que un intermediari pugui signar en nom del titular i pugui fer tramitacions, no llegarem al servei de representa? Sí. A veure, el lligam entre l'àrea privada i el representa. Això està dins de la segona fase que us comentava del tema dels permisos. O sigui, el que farem amb la segona fase de l'àrea privada és que l'empresa pugui donar permisos, per exemple, a un intermediari. I aquest permís que dona a l'intermediari, de fet, es gravarà en el representa amb un tipus de representació una mica diferent, perquè no és representació, no és de representació a l'hora de signar. L'intermediari no signarà una declaració responsable del seu client, però és una representació per a tramitar. És una figura que, a més, recollim a la llei de facilitació i que, per tant, quan això ho tinguem, aquesta representació, entre cometes, que de fet és una representació però no per signar, es gravarà, representa. I això farà que quan l'intermediari es connecti, es consulti a representa i veurà que representa, li diu que té permisos per veure les dades d'aquesta empresa. ¿Vale? A l'hora de signar, tramitar el formulari i com aquest formulari ja tindrà la configuració que només el pot signar el titular, l'intermediari, quan envia a tramitar, crearem un circuit per avisar el titular de que signi amb l'IDCAT mòbil, amb això que us deia, per facilitar els accessos. I, per tant, l'empresa amb el mòbil rebrà un avís, acceptarà que seria com la signatura amb el seu IDCAT mòbil i l'intermediari continuarà amb el que hagi de fer. No ha signat l'intermediari, qui ha signat és l'empresa, perquè té aquest permís per actuar en el seu nom, per dir-ho així. ¿Vale? Moltes gràcies. La temàtica concreta és que... això és l'altra pregunta. L'empresa obre una petició a G-SIT i adjunta documentació. El que volem és aprofitar aquesta entrada i poder obrir un expedient d'ofici al TEI amb aquesta documentació per posteriorment penjar resolució i notificar pel TEI. Que l'empresa obre una petició a G-SIT i adjunta documentació. El que volem és aprofitar aquesta entrada per obrir un expedient d'ofici al TEI amb aquesta... Això exactament, si et sembla, Xavier Bas, ho comentem més en privat, no sé, enviem un correu electrònic i és que ara mateix no sé el cas d'ús exactament quin és, ¿vale? I ho parlem més en detall. El fet que un intermediari pugui signar en nom del titular i pugui fer tramitacions no llegarà... això ja t'ho he contestat. ¿Vale? Teniu calendari en quant a aquests evolutius d'integració amb l'administració local? Calendari amb data exacta, no. Aquest servei hub que està fent el Consorci AOC s'està fent, ¿vale? I per tant, en breu ho tindrem i llavors haurem de parlar amb els ajuntaments per a veure què impliquen aquestes integracions. El que sí que està clar que aquest servei hub ja estarà integrat, per dir-ho així, amb l'ETRAM 2
que també està desenvolupant el Consorci AOC. Per tant, aquesta integració amb els ajuntaments, amb ETRAM 2, ja estarà de saque, per dir-ho així, i el que haurem de parlar és amb els back-office propis com es fa aquesta integració. Queda més preguntes, ja. Judit? No, ja està. No sé si ho he contestat tot, eh? Si teniu més temes això, jo no tinc cap problema, em podeu enviar correus electrònics i ho parlem més en detall, perquè així llegint així a la, en fred, igual no he contestat el que estàveu preguntant exactament, però bé. Bueno. I sobre l'IDCAT mòbil que ha sortit, el que us deia de les limitacions. Nosaltres, per a bien i per a mal, som totalment corporatius i, per tant, estem dins de les limitacions de lo que ara tenim a la plataforma. Conforme tot això ho anem evolucionant, evolucionarem plegats. Per tant, l'IDCAT mòbil ara té la limitació de la gent que té la targeta o no té el NIE o no té la TIE i aquestes coses, doncs ara mateix tenim aquestes limitacions. Vale? I, per tant, intentarem superar-les perquè tothom pugui fer servir l'IDCAT mòbil. Ja us dic que en el món d'empreses i professionals l'IDCAT mòbil és important, però també és veritat que hi ha moltes empreses i molts professionals que tenen altres tipus de certificats perquè en altres administracions ho han de tenir i, per tant, bueno, doncs amb tot això anirem treballant. Loli, perdona, hi ha una persona, sobre la Cristina Prunyanosa, que després jo anava a tancar, però és que veig que hi ha una persona que diu que no li hem respost la pregunta i crec que aquesta persona la pregunta que ha fet és si no ha accedit a la notificació legalment, quina base legal hi ha per a que es pugui penjar en la seva carpeta personal? Entenc que és aquesta la pregunta que la persona, ho dic perquè està identificada amb un DNI i crec que és aquest DNI. Per tant, veure, no sé si per lo que nosaltres sabem, en el portal Enotum, quan tu t'envien una notificació i tu no has accedit i per tant està rebutjada sense accés, el contingut d'aquella notificació és visible. El portal Enotum, aquella resolució és visible, encara que no l'hagis acceptat. Per tant, sota aquest criteri, si és visible en el portal de notificacions, és visible en l'àrea privada, però que aquí podem adoptar el criteri jurídic més raonable que tinguem. Fins ara teníem aquest criteri, ¿vale? Si cal mirar-lo... Loli, perdona, la persona una mica més endavant ens diu que si la notificació està rebutjada sense accés, no es pot consultar a Enotum. Això bueno, és així? Jo no sé, però en tot cas ho mirem, jo m'ho anoto, ho revisem. O sigui, podem penjar només la resolució quan està acceptada, podem penjar la resolució només en els estats que sigui. ¿Vale? Si hi ha alguna casuística que aquella resolució no és consultable a l'Enotum, ho mirem i si és així, cap problema, canviem el criteri. La idea de penjar les resolucions a l'àrea privada és sobretot perquè l'empresa ho tingui fàcil a l'hora de trobar les seves resolucions i que no hagi d'anar a Enotum. I, per tant, estem pensant més en les resolucions en què li dones una autorització. I, per tant, aquella resolució és més fàcil trobar-la a l'àrea privada directament que no anar-la a buscar amb totes les notificacions que tens. Per això aplicàvem aquest criteri, però no tenim cap problema en si ho hem d'ajustar o ajustem. Ja me miraré bé la pregunta, me miraré bé l'Enotum, perquè potser hem de canviar aquest criteri. Sí, la idea nostra no és canviar res del que Enotum faci, sinó tenir exactament els mateixos criteris. Ens semblava que estàvem fent el mateix, però ho revisem. La persona ens diu que està pensant en els sancionadors i, efectivament, clar, els sancionadors és un tema molt delicat i, per tant, ens assegurem que el criteri sigui el mateix. Vale, d'acord. Per tant, moltes gràcies per insistir. Sí. O sigui, igualment que aquesta persona ha fet, si qualsevol de vosaltres creu que no hem contestat prou bé o no hem afinat prou, sisplau, digueu-ho, perquè teníem fins les 12. Jo havia de fer la cloenda, vull dir que no és important el que jo hagi de dir, sinó que l'important és que puguem atendre les vostres consultes. No sé, la Susana diu, però si no ha acceptat Enotum, igualment es dona per notificada. Seria raonable que el document fos visible. Bueno, són criteris, sí, sí. Ho parlarem amb les juristes, aquest tema. Jo us ho agraeixo moltíssim que ens els traslladeu i ho parlarem, vull dir que cap problema i si hem de modificar això, doncs ho modificarem i els tècnics els hi donarem instruccions perquè ho canviïn. Doncs no sé, teniu algú altre creu que hi ha alguna cosa? Espera. Vale, sí, que ens diuen que compartim el criteri que adoptem finalment sí, com a resposta. Efectivament, el compartirem i, efectivament, quan es dona per notificat és per continuar el procediment. Aleshores, si continua el procediment, doncs per això teníem que potser també podia estar visible a la carpeta. Però, bueno, ho revisem. Tot això ho revisem i us diem.
si no teniu res més, no sé si de l'apartat del chat, perquè en l'apartat del chat alguns, normalment el chat el fem servir per qüestions que no tenen a veure amb preguntes concretes, sinó per comentaris o altres coses, i alguns heu posat preguntes allà que la Natàlia us ha anat dient, sisplau, de traslladar-les a aquesta banda perquè ens sigui més fàcil fer el seguiment. Si algú dels que heu escrit preguntes al chat creieu que hi ha alguna que se'ns ha quedat, sisplau, digueu-ho en l'apartat aquest i mirarem de contestar-lo, i si no, faig jo la cluenda. I si no, entenc que si queden algunes preguntes per contestar, les podem contestar posteriorment, no? I us podem enviar les respostes, o no sé si ho podríem fer d'alguna manera, ho dic perquè igual n'hi ha moltes. Jo no m'he mirat les respostes que hem estat donant tampoc, o no ho sé. Bueno, les podem revisar, les ampliem si cal, perquè també hem estat responent així una mica a salto de mata, i els podem incorporar al document de la presentació que s'enviarà a tots els participants. Vale, perfecte. Vale? Vale. Ho fem d'aquesta manera. Un document de preguntes i respostes i l'adjuntem també. Vale. Vale? Doncs per la meva part, Cristina, ja, en principi ja he acabat. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots. Uf. Bueno, jo us vull agrair a tots la vostra assistència i sobretot la vostra permanència, perquè això dels webinars a mi em fa, bueno, és el que hem de fer ara perquè no podem difondre d'una altra manera, però és cert que quan portes una estona ja aquí mirant una pantalla, pues el grau de concentració és el que és, no? I per tant, bueno, us agraeixo a tots els que encara esteu aquí escoltant perquè realment té el seu mèrit, val? I també els agraeixo moltíssim a la Judit i a la Loli perquè, bueno, el marató per contestar tot això i explicar-vos-ho en un temps que tampoc sigui molt llarg, perquè la feina que ha hagut darrere per tenir totes aquestes funcionalitats a pro, us puc assegurar que ha estat ingent i ha estat de molt de temps, de molta gent, trencant-se les banyes perquè estem aquí lligant moltes eines i que han de parlar-se entre elles, que han de fer funcionalitats diferents, i tot això és tot un repte que jo, quan miro els diagrames de flux on intervenen els diferents aplicatius i les diferents peces, sempre dic que és màgia que realment això funcioni, perquè tot això es vegi a la carpeta, hem de parlar GSIT, PICA, el TEI, amb la tramitació unificada, a més, afegeix el món local amb totes les solucions del Consorci AOC. Aquí agraeixo la seva dedicació i la seva col·laboració en fer tot això possible. Sense el Consorci AOC aquí no tindríem res de finestreta única amb el món local, perquè seria impossible, per tant, els hi agraeixo. I també a les diputacions que ens estan ajudant molt, la de Barcelona i sobretot també la de Tarragona, o sigui, les dues diputacions ens estan ajudant molt, les altres també, però especialment amb aquestes dues tenim un treball molt intens que ens ajuda a poder oferir-vos tots aquests serveis que us estem oferint. De tot el que heu vist avui, que la Loli i la Judit us han explicat, la notícia estupenda és que està pro, és a dir, està funcionant. La part de tramitació unificada està a pro en proves encara, en un pilot, i per tant encara no està estès, però la resta de funcionalitats que us han explicat existeixen, funcionen, tindran les seves mancances i encara les evolucionarem més, però estan en real. Però també és veritat que estem treballant perquè tot això encara evolucioni més i volem una FUE Plus, que jo li diem així, FUE Plus, no? És a dir, que la FUE és com els Pokémons, que evoluciona i cada dia, o cada dia no, però cada X mesos tenim novetats i fem que permetin fer coses noves. De fet, el 2011, si alguns de vosaltres amb els que hem treballat des del 2011, també del món, gent del món local, dels col·legis d'enginyers, etcètera, que ens heu ajudat moltíssim i que sense vosaltres tampoc el projecte estaria on està, doncs molta gent ens deia que això no ho faríem. O sigui, que això de fer una finestreta única amb tants tràmits i el món local, ui, el món local, que va, això no fareu res de tot això. Doncs mira, estem aquí el 2020, vale, han passat 9 anys, és veritat, però aquí estem i tenim una FUE que realment existeix, que funciona i que va evolucionant. Per tant, jo crec que això és una bona notícia i només de tenir la FUE on tinguem tots els tràmits identificats i que els tenim, els estem passant electrònic, ens en falten poquets, però encara ens en falten alguns, doncs això ja és un gran què. Però clar, ara estem, com us diem, evolucionant això per avançar més, per avançar cap a quina línia? Doncs per avançar a que les dades la persona les aporti una única vegada, i per això és molt important tot el projecte de tramitació unificada, en el que estem treballant molt insistentment amb tots aquests actors i que anirem tenint evolucions ara curt, però l'any que ve tindrem noves coses, amb els intermediaris, etc. Perquè els intermediaris són clau que puguin treballar amb dades úniques també, si no, no té sentit tot el que estem fent. Aleshores, clar, per fer
aquestes evolucions i també per permetre que les empreses des de la seva àrea privada ho puguin veure tot, puguin veure tot de manera exhaustiva, tots els diguem, establiments que tenen, els registres que tenen aquests establiments, tots els tràmits, totes les gestions, l'estat de les gestions, clar, això ha d'evolucionar i hem de fer evolucions tecnològiques amb el consorci que estem treballant i també els ajuntaments que tinguin solucions pròpies hauran de fer aquestes connexions. També ja us avanço que estem treballant perquè aquestes connexions siguin el més econòmiques possibles, és a dir, no valdran milions d'euros, ja us avanço. O sigui, la idea és que si teniu sistemes de gestió propi, doncs almenys que pugueu llegir la informació que us envieu, que us enviem i ens pugueu retornar si hi ha canvis d'estat o alguna qüestió que vosaltres vulgueu tenir, posar de manifest, ens ho pugueu enviar de manera automatitzada, de manera que els gestors municipals, o sigui, la gent que treballa a nivell municipal, ho vegin en la seva pantalla sense que li és transparent, però no ha arribat aquella informació, si ha arribat des de la web de l'Ajuntament, ha arribat des de els sistemes d'informació de la FUE o com ha arribat, però ell tindrà un expedient allà per gestionar i, per tant, això és l'important, és el que ha de veure el treballador municipal per no donar-li més feina. I, clar, tot això requereix doncs, una mica més de temps, no? Però, a més del temps que requereix des del punt de vista, diguem, tècnic, perquè els tecnòlegs han de treballar, també requereix un marc jurídic, vale? Perquè si us hem parlat, el secretari us ha parlat de la llei 16. La llei 16 va estar molt bé, va establir un marc de col·laboració, va establir el marc jurídic de la FUE, va establir els principis i és el que ens ha permès començar a treballar i va permetre estandarditzar amb règim d'intervenció, de comunicació o declaració tot el que és el que li afecta a les activitats innocues o de baix risc del món local. Però, clar, no era suficient i amb les converses que hem tingut aquests anys amb la gent del món local ens ho hem traslladat. Nosaltres aquests anys el que hem intentat és posar en valor la tasca i el coneixement de tothom, no només de l'àmbit de la Generalitat, que també, sinó dintre del món local érem molt conscients que si la finestreta havia de ser de l'empresari, doncs del món local era important integrar a tothom, tothom és benvingut, perquè aporta un coneixement que nosaltres no tenim i era important canalitzar aquest coneixement. I per això hem fet comunitats de pràctiques, grups de treball, on tothom que ha volgut ha participat, ha dit la seva i hem tingut en compte totes les aportacions i hem intentat fer millores en les nostres eines de gestió. Vale? Aleshores, què ens traslladaven? Primer, que faltava incorporar règims d'intervenció de comunicació en algunes activitats, o sigui que hi havia activitats que no estaven regulades per la llei 16 i havien d'estar-ho i, per tant, ho havíem de recollir. I després també ens traslladàveu que faltava tot una mica més de desplegament de la part de control expost i del règim sancionador perquè tinguéssiu més cobertura a l'hora de dir-los als empresaris pues, que això no ho havien fet bé o inclús les multes coercitives, que era una cosa que us feia falta per intentar una mica obligar la gent que no havia presentat la declaració o no havia fet bé la comunicació, doncs requerir-los i insistir perquè la portessin. Doncs per tot això i també per fer realitat totes aquestes evolucions tecnològiques de la tramitació unificada, la visió 360 graus que l'empresari ha de tenir a la seva espai privat, i etc. Hem hagut de fer una nova llei, que és el projecte de llei de facilitació de l'activitat econòmica, que hem treballat conjuntament amb molts de vosaltres, que hi ha trossos que estan escrits literalment per persones de la Diputació de Barcelona, de l'Ajuntament o d'altres ajuntaments que han col·laborat amb nosaltres. I per tant, ara mateix aquesta llei us puc dir que està a punt d'aprovar-se i creuem molt els dits. Jo us agrairia que tots plegats pensem en positiu de que l'aprovarem, a veure si ens en sortim, perquè està en fase de compareixences al Parlament, vol dir que ara estan compareixent diferents actors implicats, des de representants dels empresaris, representants del món local, inclús catedràtics o representants sindicals, i el dilluns s'acaba aquest termini de compareixença i comencen els terminis d'esmena, és a dir, d'esmenes a l'articulat. Si de totes aquestes compareixences els grups consideren que s'ha de modificar alguna cosa, s'ha de millorar algun redactat, doncs fan propostes. I això durarà més o menys fins al dia 20 i a partir d'aquí s'ha de fer un informe i ja podria anar al ple. Per tant, estem treballant amb l'escenari a veure si es pogués aprovar amb l'últim ple de la legislatura, que creuem els dits, perquè aquestes coses quan són tan justes és molt difícil, a lo millor passa qualsevol cosa i no entra, però estem treballant tots molt intensament perquè entri i confiem que entri per poder aprofitar aquesta feina. I llavors, amb aquesta llei
és la, també la que ens donarà peu perquè tot això de la tramitació unificada i tots els evolutius nous que us ha avançat la Loli els puguem fer, perquè clar, si no, no tenim prou cobertura jurídica per fer-los. ¿Vale? Aleshores, esperem que aquesta llei s'aprovi i esperem que realment puguem arribar a temps per poder seguir treballant amb tot això, perquè ja us dic, o sigui, és molt maco dir i és molt útil dir que l'empresa amb visió 360 graus ha de veure tota la informació que les diferents administracions públiques tenen d'ella, i això queda doncs, en un paràgraf, ho escrivim i ja està, però fer-ho realitat és un repte molt, molt gros, ¿vale? Perquè implica connectar tots els sistemes d'informació dintre ja de la Generalitat, però és que també amb el món local. ¿Vale? Per això és importantíssima la col·laboració amb les diputacions i amb el Consorci AOC perquè ens ajuden a fer tota aquesta tasca per tots aquells ajuntaments que tenen solucions transversals i comunes. ¿Vale? A partir d'aquí, pues, dir-vos que tot això tampoc seria possible sense la vostra col·laboració, els que esteu aquí, tant del món local com de la Generalitat, des de les àrees d'organització, que sou el nostre motor, és a dir, ens ajudeu a traslladar tot això a les unitats i també les mateixes unitats que sou les propietàries dels tràmits i sou les que realment heu de veure que el que us aportem des de la finestreta i des de l'OGE us dona servei i us ajuda. No? El que també voldria posar de manifest, i això ho ha dit el secretari, però jo voldria insistir, és que aquesta situació de pandèmia en la que estem vivint, que és molt i molt greu pels nostres clients, estem molt amoïnats per totes les empreses que estan tancant temporalment, algunes inclús definitivament, perquè no poden aguantar, i estem intentant ajudar-les al màxim possible, tant des de la part de legalització de l'activitat i facilitar-los i tot el que sigui, totes les tramitacions que han de fer, com des de la part d'ajudar-los amb subvencions i ajuts perquè puguin mantenir-se. Doncs totes aquestes actuacions que estem fent des del primer dia dels ERTOs, fins ara que estem intentant gestionar l'allau de subvencions, de peticions de sol·licitud de subvencions que estan arribant, tot això no seria possible si el 2011 no haguessin començat a visualitzar que s'havia de fer una transformació digital en l'administració, tant de la Generalitat com del món local, i havíem de tenir els tràmits electrònics. Penseu que si no haguessin tingut els tràmits en electrònic i no haguessin tingut eines per posar tràmits en electrònic, l'atenció que hem donat als clients que no hem tancat ni un sol dia, hem donat servei contínuament des del primer minut de la pandèmia, no hagués estat possible. I això també hem notat un canvi molt important, perquè abans ens costava molt posar un tràmit en electrònic i havíem de convèncer a la gent perquè els posés. La gent, dic vosaltres, tots vosaltres. Alguns éreu fans i altres no tan fans, ja de tot. Tenim de tot en la vinya del Senyor. I alguns ho veieu més clar i uns altres no ho veieu tan clar. Doncs us puc assegurar que des de que tenim la pandèmia no hem tingut mai un pressing tan bèstia com perquè hem arribat a posar un tràmit en electrònic en 8 hores. M'explico? Allò que triguem mesos, tenim tràmits, no vull dir noms, però tots tenim al cap algun tràmit que hem estat mesos, no, inclús anys, de ara canvia, ara posa, ara no sé què. Hem trigat moltíssim. Pues hem posat altres, ara amb la pandèmia, en 8 hores. En 8 hores ens han dit, ei, és urgent, s'ha de posar aquest tràmit, i en 8 hores estava posat. Aquest ha sigut el rècord. Després han estat en 24 hores, en 48, aquests en tenim molts, però de 8 hores en tenim un que va ser en 8 hores. O sigui, ens reuníem amb la unitat al matí, a primera hora, i a la tarda estava posat el tràmit en electrònic. Val? Per tant, res, només dic que moltes gràcies a tots i jo per part meva agrair-vos la tasca que tots esteu fent en ajudar que la FUE sigui una realitat. Nosaltres ho vivim apassionadament tot l'equip, no sé si es nota, però ho vivim molt apassionadament, ens preocupem molt per tot i per tots, i també per donar-vos servei a vosaltres, no només als empresaris. O sigui, el nostre repte és donar servei als empresaris, però també a vosaltres. I per tant, qualsevol suggeriment, qualsevol proposta, qualsevol cosa, canalempresa@gencat.cat, feu-nos-ho arribar i mirem com ho podem incorporar. Doncs res més a dir. Mil gràcies a tots i gràcies a l'escola per allotjar aquest webinar, que també ens ha ajudat molt per organitzar aquesta sessió. I moltes gràcies a tots. En farem més. De fet, ja us avanço en primícia que si la llei s'aprovés, en farem una explicant totes les novetats que comporta la llei, els calendaris, etcètera. Val? Seguiu-nos per xarxes socials i us avisarem puntualment el FUE Empresa Cat a Twitter. Avisem puntualment de totes aquestes novetats i, per tant, avisarem de qualsevol webinar que fem per explicar tot això. Val? Doncs moltíssimes gràcies, molt amables, i ha estat un plaer estar amb vosaltres. Gràcies. Gràcies.